Doncs hola, benvingut a tots al segon capítol de Table Football Talks, el podcast que vol portar el futbol de taula al públic perquè s'entengui el joc, per entendre una mica més les regles i intentem sempre tenir protagonistes d'aquesta disciplina esportiva. Vam començar amb Carlos Flores, avui el nostre segon convidat és Arturo Martínez, primer campió d'Espanya de subbuteo en aquella època, després campió del món ja de futbol de taula a la categoria de veterans i una de les figures claus d'aquest esport tant a Catalunya com a Espanya. No? I primer de tot, benvingut Arturo. Gràcies, Ricard, igualment. T'agraeixo l'atenció. I comencem amb això, no? Com vas començar? És a dir, com vas descobrir el joc, etcètera, no? Sí. Jo el joc, de fet, a veure, jo el vaig descobrir concretament sobre l'any 65-66, 1965-1966. Jo jugava amb altres amics en aquella època a botons. Els botons normalment els jugàvem a terra, amb els quadrats de les rajoles dels pisos de l'Eixample de Barcelona, normalment, o en algun cas a sobre d'alguna taula d'algú que la disposava d'ella. I així fèiem lligues i partits entre amics. Pensa que jo que ja tenia 10 o 11 anys, o sigui que érem bastant petits, no? I un dia, passant per davant d'una botiga de joguines, al carrer Calvet de Barcelona, amb un amic meu, que és un dels que jugava a botons amb mi, vam veure la caixa fantàstica del subbuteo, de color verd, amb el porter que crec que es llença o saltava a buscar una pilota, i això ens va meravellar. D'entrada la caixa estava molt ben feta, i vam entrar a la botiga, vam veure-ho, i la veritat és que ens vam enamorar de seguida d'aquell joc, perquè representava molt bé el que en aquells moments nosaltres era el futbol fet a casa, a terra, amb botons i amb una taula, i passat aquelles figures i amb el color verd del tapet, doncs allò tenia que ser fantàstic. I, de fet, així el vam descobrir. Després, posteriorment, vam comprar el que vam poder, poquet a poquet, primer un equip a compartir entre els dos i mira, vam anar-ho tirant endavant i així em vaig iniciar amb el joc. Simplement aquesta passada davant d'una botiga que tenia al parador. Que entenc que totes les instruccions eren en castellà, estava ja tot en castellà o era en anglès directament o... Bé, et diré, a la caixa estava en castellà, però la veritat és que aquestes instruccions nosaltres no les vam veure al principi perquè el que vam comprar no teníem més diners, era un equip entre els dos, que a més era l'Atlètic de Bilbao. Amb la qual ens van repartir 5 jugadors un, 5 jugadors l'altre, i porter el que defenia i l'altre atacava amb els 5 jugadors. Una mica com els botons, no? Jugàveu per torns, m'imagino, similar. Sí, més o menys. O sigui que, de fet, no sabíem ni com xutar els jugadors. De fet, els agafaven pel cap i els feien anar d'aquesta manera, no? I llavors va haver un dia que sí, que aquell dia, jo crec, no sé si va ser, o entre els dos també, vam comprar la caixa sencera i allà sí que estaven les instruccions. I clar, llavors vam descobrir com es xutava amb la ungla, com es feien els tocs, i més o menys hi havia una línia bàsica del que era la joguina i llavors, bé, vam començar a jugar dintre del que cap, després ja parlarem, si de cas, una miqueta millor el que avui en dia coneixem com subbuteo, el futbol de taula. Vale, entenc que tota aquesta època era simplement a casa, al terra posàveu el tapet i poca cosa més, Això fins als 15 anys, posem, o 16 o 17, o els que siguin. Sí. Fins i tot enganxàvem el tapet a la taula del menjador amb cinta adhesiva, amb celo, i a l'hora de dinar o de sopar hi havia que desmuntar perquè, bé, si fos a casa d'ell o a casa meva, venia la mami, no?, o la mare, i ens feia fora. Sabíem que després de la tarda podríem tornar-ho a muntar, però sí, funcionava així. Llavors, l'entrevista que vas fer fa anys a Subbuteolé crec que era amb l'Alberto Gómez i altra gent, explicaves que llavors vas anar creixent, vau deixar de jugar, no? I un dia amb la teva dona, no recordo exactament com era la història, vas veure el follet de l'AES o una cosa similar. Sí. De fet, encara no estàvem casats, em penso, i jo estava a la botiga que tenia a Barcelona, que era de la seva família, doncs jo l'estava esperant fora i mirant el quiosc vaig fullejar un Dicen,
I de sobte vaig veure l'anunci de l'AES, Associació Espanyola de Subbute, que indicava que si estaves interessat en jugar al Subbute i participar en campionats i demés, doncs que tenies que escriure un apartat de correus de Barcelona, del carrer Sèneca, a més, i bé, em vaig quedar parat i dic, ostres, això és allò que vam deixar de jugar perquè ens vam fer grans, perquè ja no hi havia material, no trobàvem pilotes, havia desaparegut de les botigues que a Barcelona ho distribuïen, i sí, i em vaig apuntar i això seria l'any 79, potser 80 mateix, no? Ens van casar el 80, jo crec que seria 78 o 79. Que entenc que era molt primigeni l'AES, no? No deuria portar... Perquè això entenc que és perquè ho va comprar Borràs, no? O per la No, PVP. PVP. PVP, no? PVP Societat Anònima, que era POC, Borràs, Palucier. POC el del Mecano, Novedades POC, Borràs de la Màgia Borràs, era una altra empresa que tenia altres catàlegs, i després hi havia Palucier, que ara no em diguis quins jocs tenia, però també era una marca de joguines, una empresa de joguines reconeguda, i havien fet la societat. La idea que tenien, o que jo vaig veure posteriorment, perquè en aquell moment no ho sabia, ells van constituir aquesta AES, a tot Espanya, es va constituir a través dels delegats comercials que tenien a cada zona de la península, i així van començar a organitzar campionats provincials i o regionals en aquell moment, la paraula autonòmica encara no s'estilava, i llavors tenien aquesta associació. Crec que en aquell moment, jo parlo de memòria ara, però no sé si parlaven de 2.000 o 3.000 afiliats a tot Espanya, i van començar a fer aquí a la part de Catalunya i Barcelona més concretament, uns primers campionats a centres comercials i alguna botiga de joguines. A mi em van enviar a Jorba Preciados, allà a Porta de l'Àngel, ja no existeix, però estava allà, crec que és algú del Corte Inglés ara, o havia sigut... Sí, va passar a ser Corte Inglés, sí. Sí. I altres jocs, i vaig guanyar aquell campionat que vaig fer allà amb els jugadors que estaven allà. Sé que va haver altres campions amb altres centres comercials, altres botigues, i així vaig iniciar-me, diguéssim, una altra vegada a l'any 80, o sigui, jo tenia 24, si soc nascut al 55, 24-25 anys, que de fet jo em vaig casar el mes d'abril de l'any 1980. O sigui, això va passar en aquest període previ al meu casament. O sigui que... Entenc que a aquesta època eren equips de barra encara, no havien sortit els de bola, o tot just sortien de barra, Exacte. Eren de barra els que teníem equips antics, comprats anteriorment, perquè pràcticament va ser en aquell moment, si no m'equivoco, jo crec que aquí no van comercialitzar mai equips de barra. Crec. És veritat, van començar amb els zombis, no? Borràs va començar amb els zombis de bola i després els... Amb els del botó, el de l'endoi, que s'endollava, i que de fet en aquell moment ens anaven millor que els de barra, tal com els teníem nosaltres en aquell moment, perquè estaven millor equilibrats que els de barra, en aquest sentit. I a més, ells volien promocionar allò. I clar, com no sé si he dit abans, la idea de PVP Societat Anònima era arribar al Mundial del 82, que era el Mundial de Futbol del Naranjito, a Espanya, i per tant ells aprofitaven aquest event per organitzar el que per l'empresa mare anglesa, que era Waddingtons, era com una mena de convenció comercial de totes les associacions i distribuïdors de tot el... O sigui que era un tema purament comercial des d'aquest punt de vista. Llavors, però sí que, per exemple, aquest primer torneig que vas anar sí que hi havia una gran massa de gent, és a dir, hi havia 40 jugadors o era 10 o 12? No, 10 o 12 no, 40 tampoc, jo crec que més o menys van distribuir, no recordo els grups que hi havia, perquè també es va fer grups i després jo crec que va haver directes, per arribar, o potser era una directa directament, no t'ho puc dir, però jo crec que més de 20 no eren, parlo de memòria. I em consta que més o menys el Corte Inglés, a Sears, altres jocs que es van organitzar eren per l'estil. Bueno, però no està malament, clar, 20 a cada lloc vol dir que a Barcelona potser eren 100 participants en total en diferents tornejos. Sí, tranquil·lament, sí. O sigui, realment, el que sempre s'ha dit, clar, jo vaig començar molt més tard, com 10 anys més tard, o sigui, realment a finals dels 70, principis dels 80, la massa real de jugadors era molt, molt àmplia.
Sí, ja t'he comentat que a tota Espanya jo crec que van... Ara em ballen les xifres al cap, però jo crec que 2.000 eren afiliats a tota Espanya. Clar, si està afiliat vol dir que en algun torneig com a mínim s'ha presentat una vegada, perquè si no, no t'afilies, no? Entenc. Bé, no, per afiliar-te, per participar en els tornejos aquests, Per tenies això, que estar afiliat, per tenies que això. haver escrit, respondre a aquell anunci que jo vaig llegir a la premsa, sí. Sí, sí, per això vull dir que si la gent no s'afiliava perquè sí, a no ser que volgués participar en un torneig d'aquest tipus, perquè no tenia cap altre benefici, entre cometes, o sigui, no et regalaven res, no? No, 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 no. I a més ja dic que el joc, almenys aquí a Catalunya, a Barcelona concretament, que és on jo vivia, doncs s'havia deixat de distribuir a les botigues. Ja no existia. Era una de les raons per les que, a part de fer-se grans, doncs ens havien trobat els que havíem jugat des dels 11, 12, 13 anys, que no teníem ja material, pilotes ja no hi havien, i sí, més o menys conservàvem els equips que teníem. Vale, en Sí. aquella època encara no s'havia inventat o descobert ni el d'encerar, ni el de posar pes als jugadors. Aquí no, a Espanya no. Vale, no. De fet, en aquella època, clar, passa que van començar a jugar, hi havia unes normes bàsiques que eren les mateixes que existien en el seu dia, o que havíem trobat nosaltres en aquella caixa inicial, i fins i tot ignoraven el tema dels tocs defensius, si no m'equivoco, i llavors va haver algun jugador que va dir que havia tingut algun contacte internacional amb algun lloc, que ell creia que sí que es feien tocs defensius, o sigui que cada toc atacant corresponia a un toc defensiu, però no ens vam posar d'acord, no va saber trobar la documentació pertinent i vam arribar a un consens, diguéssim, entre els que participàvem i els organitzadors, en principi, per cada 3 tocs atacants, dret a un toc defensiu. Vale. Mira si eren, Sí. estàvem a les passeroles, no? I per una altra banda, el tema de l'encerat, ni parlar-ne, vull dir, no existia. Jo personalment ho vaig descobrir posteriorment a Itàlia, a un torneig que em va enviar, després de guanyar una sèrie de tornejos, em van enviar a mi com a representant sènior, al Guerin Sportivo, que continua existint, i allà, clar, allò era un altre món. Jo anava convençut de que, com no perdia jugant amb efectes, perquè l'única forma de desplaçar els jugadors era amb l'efecte, no? Llavors, doncs, impossible, no? Competia amb aquella gent que tots els jugadors de la zona d'Itàlia que fos, tots jugaven ja amb jugadors absolutament encerats, i allà, de fet, ho vam descobrir. I jo, ho vam veure, des d'allà ho vam traslladar al resto de jugadors, i encara el primer campionat d'Espanya, que hauria ser el 80 o 81, no me'n recordo, jo crec que més aviat seria el 81, el primer campionat d'Espanya, doncs havia encara jugadors que no volien encerar i que jugaven amb efectes. I, de fet, a la final va jugar un jugador que es deia Oriol Domingo i jo. Llavors ell jugava amb efectes, o sigui, encara ell es negava a encerar, i jo ja havia començat a encerar. I la final va quedar 4-3, vull dir que tampoc és que fos... Però eren dos estils diferents, i també recordo, si a més de tallar en algun moment, talla'm, perquè... No, cap problema. Però recordo que em van preguntar sobre la final i jo vaig dir que allà s'havien vist 2 idees. Una, per mi, era la del futur, que era l'encerat, perquè per moltes raons, no? De rapidesa, de precisió, de moltes coses, i en canvi l'altra crec que quedaria en desús, el qual no volia dir que no fos efectiva i que hi havia jugadors que se sentirien més còmodes jugant sense encerar i amb efectes, però al final, evidentment, s'ha vist que el futur era el... Sí, és el tot recte, sí, està clar. Tot això és previ al Mundial, que el Mundial, si tu vas al 81, és el campionat aquest d'Espanya, és el primer que vas guanyar, el 81, entenc? Sí, és el primer campionat. Que va ser a Barcelona o a Madrid? Hi va haver un que va ser a Madrid. Aquest va ser a Barcelona. Vale. O sigui, el primer a Barcelona, i crec que vam fer-ho a l'Expo Hotel, aquí a l'estació de Sants, a l'hotel, perquè la gent que venia del resto d'Espanya, o d'altres zones de Catalunya, si venien, estaven allotjats en aquest hotel, a l'Expo. El segon és el que va ser a Madrid, que va ser previ al Campionat del Món. Vale. O sigui, aquest hauria de ser el 81 i l'altre possiblement el fessin el 82, a inicis del 82 o per ahí. Vale. Perquè sí, o sigui, el primer viatge fora va ser a Itàlia, contacte amb jugadors estrangers, però després ja amb jugadors de tot el món entenc que va ser en el Mundial, no? Anglesos, gal·lesos, francesos... Bé, va haver algun contacte més perquè amb els campions de totes les botigues i centres que s'havia organitzat, doncs vam fer
a la mateixa seu de Sèneca, del carrer Sèneca, que és on estava PVP, residia, tenia la seva Sí, és adreça allà. al costat de casa dels meus pares. Els meus pares viuen Sí, allà, sí, al sí. carrer al costat. Sí, doncs allà, ple allà, era allà, i allà van organitzar un torneig entre els campions de les diferents botigues. Vale. I allà sí que ens van premiar amb el viatge al Guerrero Esportivo els guanyadors tant de la categoria sènior com de la júnior, que li deien en aquells moments. I el del sènior vaig ser jo, que vaig tornar a guanyar aquest campionat i vaig poder anar al Guerín, que és on vaig trobar això. Però és que posteriorment també es va organitzar un encontre, recordo, a Saint-Étienne, a França, al mateix estadi, instal·lacions de l'estadi del Saint-Étienne, de futbol, en aquell moment jugava Platini amb el Saint-Étienne, i resulta que vam anar 3 jugadors de sènior, 3 o 4, i 3 de júniors, també. Entre ells estava aquest Oriol Domingo, si no recordo malament, i també estava el Sanabria, que eren 2 germans, crec que era Jordi Sanabria i l'altre no recordo ben bé el nom, però eren 2 germans, i van anar el gran, crec, devien ser 3 els sèniors, i van jugar contra França, que França en aquell moment l'equip tenia Christophe Fusseau, que després va ser molt conegut. És un dels grans jugadors de la història de França, sí. L'altre crec que era Frédéric Hernández, que era fill d'espanyol, que en el seu dia suposo que s'havia exiliat d'Espanya i ja vivia a París, la seva mare era francesa. Va ser subcampió del món. Era molt bo, el Frédéric Hernández, i jo amb ell vaig tenir bastanta amistat, molt més que amb el Fusó, i després crec que hi havia un altre, hi havia diversos, però un altre era el Frédéric Lesservan, i allà ens van fotre una pallissa impressionant. O sigui, de tots els partits que vam jugar, 3 jugadors contra 3 jugadors, crec que els vam perdre tots i només vam empatar un, que va ser l'empat que vaig fer jo amb el Christophe Fusó, que com a anècdota et diré que de la ràbia que li va agafar de no guanyar aquell partit quan tots els seus companys i ell mateix havien guanyat el resta de partits, va trencar el porter només acabar-se el partit. Sí. I aquest viatge sí que ens el va pagar també, igual que el del Guerín, la societat PVP. Vull dir que ens van portar allà pagant-se... I existia la FISA, llavors, la Federació Internacional, o...? Sí, la FISA era, Federació Internacional, que venia a ser, aquí seria l'AES, però era la que Waddington tenia com nucli de lo que era l'organització esportiva comercial a tot el món. Llavors, el Mundial als Tres Molinos el va organitzar la FISA, realment. Sí, Waddington, al final, però amb el suport de tots els distribuïdors. Vull dir, estaven tots els italians, els grecs, en fi, suïssos, els que estaven, que eren els distribuïdors de cada país. Llavors, jo tenia una pregunta, però ja me l'has respost, que eren els jugadors importants que hi havia a principis dels 80. Ja sempre es parla d'aquests dos Sanabria, no sé si Xavier Dalmau és una mica després, o més o menys... Xavier Dalmau és una mica posterior, ell era de Reus i va vindre aquí a Barcelona, però era anys més tard ja, en aquell moment Dalmau... Mitjans dels 80, diguéssim, no? Sí, jo Xavier Dalmau el vaig conèixer més tard i a més va vindre, com ens va veure aquí al club que després va muntar a Sarrià, doncs ell va vindre aquí i va ser el que va dissenyar això tu així ja crec que ja ho recordaràs, els primers rànquings a nivell espanyol, el Grand Prix de la FM. I llavors el sistema de puntuació se'l va inventar ell, pràcticament, i ho va tirar tot ell endavant, amb una feinada que va fer impressionant. Era un jugador que jugava molt bé també i que havia organitzat algun torneig important a Reus, a la Fira de Reus, que em sembla que era la Fira de Nadal, o no sé si era una altra, però crec que era la Fira de Nadal, com aquí la Fira de Mostres de Barcelona, que es feia, i sí, llavors per aquí jugadors a nivell català o espanyol d'aquell moment, els primers, sí, m'has dit Dalmau no, perquè Dalmau no era... És posterior, no? Sí, és posterior. Els Sanabres i després altres jugadors que jugaven per aquí, per Barcelona, que crec que estava Ferran Coll devia ser-hi en aquell moment, amb un club que no sé si era de Mataró o de Barcelona exactament, no ho recordo molt bé, perquè hi havia nuclis que vaig descobrir a base d'aquests campionats que organitzava l'associació, l'AES. I llavors, els rivals en aquells moments, per mi aquí, principals, a banda de l'Oriol Domingo, que és el que van fer diverses finals, inclòs aquesta
del primer campionat d'Espanya, doncs estava a Sanabres, que a nivell provincial i regional sempre era el que jugava la final, si arribava jo, doncs amb mi, i després hi havia dos germans, que eren els Verdala, Lluís Verdala i Xavier Verdala, que en principi eren júniors els dos, i que aquests també tenien un bon nivell, i després també estava el Xavier Baivé, que havia jugat amb el seu grup, per la seva banda, i tots aquests jugadors ja venien d'aquí. Llavors... I després de València ja va sortir el José León i Fernando Gómez, però els vam conèixer posteriorment. Jo el José León potser el vaig conèixer no el Campionat d'Espanya segon, sinó que va ser, van ser uns anys més tard. Ja cap a mitjans dels 80, val. Perquè abans ho citaves, i era un dels dubtes d'ahir, al cap d'un poc temps vas muntar tu concretament, entenc, el Club de Sarrià. Això com va anar, més o menys? Bé, les primeres èpoques o sigui, en el moment que vam reactivar el Subbuteo a través de l'AES, jo en principi tenia amb diversos companys, clar, jo l'any 80 que em vaig casar em vaig vindre a viure a Corbera de Llobregat i jo ja tenia el costum de tindre la taula de Subbuteo muntada, tenia una habitació destinada al Subbuteo i allà jugàvem partits amb el meu germà, que pensa que ens portaven 12 anys, o sigui que si jo em vaig casar al 80, als 25, ell tenia 13 en aquell moment. Encara que ell havia vist molt jugar a casa amb aquests amics meus que venien allà i a més era un dels que participava dins d'aquest club que vam fer, que era el Catalònia. Que el Catalònia vam agafar el nom d'una penya que encara existeix del Barça a Barcelona, que és el Catalònia, que tenia dues bandes, una part del Catalònia entrenava a l'Escola Industrial i una altra era pel Vall d'Hebron, no sé quin lloc, estaven allà. I el nom de Catalònia venia del senyor que l'havia fundat en època franquista, i com estava prohibit posar el nom de Catalunya per legalitzar l'associació, el club de futbol, perdó, en aquest cas, li va posar Catalònia. I és un nom que ens va fer gràcia i li van posar Catalònia i allà fèiem lligues, jo crec que érem 10 o 12, però fèiem les lligues d'una forma molt rudimentària, en el sentit rudimentària. Fèiem els partits a casa, fèiem jornades a casa d'un o a casa de l'altre, en funció si era a casa o fora, no 2 jugadors, sinó que reuníem 3 o 4 i fèiem els partits que ens tocàvem allà. I llavors d'aquí de Corbera es van apuntar ja alguns jugadors ja grans perquè ho van conèixer veient-me jugar. I aquí a través de la finestra que donava al carrer on jugaven. I alguns es van encuriosir, es van apuntar i alguns d'ells van aparèixer més tard quan em van fundar el Sarrià, que va ser anys més tard. Però al principi aquí era Catalònia, simplement. O sigui, primer Catalònia, llavors tu mateix entenc que vas fundar el Sarrià quan vas veure que allà hi havia una mica de moviment. Sí, el Sarrià va ser una altra història. El Sarrià va ser una altra història perquè el Sarrià, evidentment, és del districte de Sarrià, Sant Gervasi, a Barcelona, i tot va vindre perquè el meu sogre, que era un gran aficionat al futbol, i formava part de la junta directiva del centre d'esports, o centre de deports, deien, el CD, centre de deports Sarrià, igual que hi havia el centre parroquial, el CP Sarrià. I per aquest era el CD. I tenien un local que era un bar de reunió d'ells just davant d'on viu el Vicenç Prats, perquè, casualitat, és allà mateix, a Reina Elisenda, feia xamfrà i estàvem allà. I llavors ens va dir, escolta, per què això del Subbuteo, per què no organitzes una secció del club de futbol de Sarrià aquí i nosaltres al local te'l deixem perquè un cop a la setmana dic, és que més o menys tenim que fer partits aquí un cop a la setmana i allà vam poder muntar 3 taules, 2 molt bones que encara existeixen, a més, estan molt ben fetes per un fuster d'allà de Sarrià i i es van deixar allà. I allà és on va créixer a Sarrià aquest club. Per què? Perquè tot de nanos que passaven per allà els dissabtes, que era quan jugàvem, i veien allò es quedaven al·lucinats, de la mateixa forma que jo em vaig al·lucinar amb el seu dia passant per aquella botiga de joguines. I aquí només et diré que quan vam fer la inauguració de la secció, el meu sogre, que estava bastant introduït i demés, i allà hi havia persones de la Junta mínimament importants, van convidar a un personatge polític molt important a Catalunya, que era el senyor Ramon Trias Fargas, que et sonarà, que era un gran economista i un senyor molt, en fi,
un senyor de Barcelona, no? I això com curiositat, no? Puc dir. I allà doncs, van començar a fer les lligues i va anar creixent. Després, si em fas alguna pregunta més, ja et diré de quina manera, però i allà doncs, va haver molts nanos, un d'ells doncs, que el coneixeu tots també és el Vicenç Prats, però d'allà va sortir el Vicenç Prats, el Diego Venegas, que en pau descansi, el del Catalunya ja vam anar cap allà, tots els que estàvem al Catalunya, va aparèixer el Xavier Baivé també cap allà, que venia d'un altre club, i diversos jugadors més. I allà vam anar creixent i crec que vam arribar, va haver moments que érem 36-37 jugadors. Fixa't. Fèieu 4 o 5 divisions, no? Sempre m'ha explicat el Vicenç. Sí, era sèries, a semblança de la italiana, era sèrie A, sèrie B, sèrie C, D i E. I cada grup eren 6 jugadors. I aquests 6 jugadors, doncs, en principi, els 2 primers es quedaven, bueno, els 4 primers quedaven per el següent mes, perquè les lligues eren mensuals, i els 2 últims baixaven. Els 2 primers de la B pujaven directament i els 2 últims de la B baixaven a la C, i així. De tal forma que aquest sistema permetia, des del meu punt de vista, que tots estiguessin il·lusionats en el seu moment per la lliga del següent mes, perquè no era una lliga tancada, que el primer agafa molts punts i el segon i el tercer, i al final de 15 que comencen només queden 3 jugant, que són els 3 interessats. No, allà era incentiu mensual, pràcticament. I a més es aconseguia una altra cosa, que és que de forma natural les sèries s'equilibraven. Vull dir que no hi havia allò que en una sèrie la sèrie A era duríssima. I allà el que pujava tornava a baixar automàticament, perquè ja la sèrie B ja era més forta. Però així, a poc a poc, més o menys les sèries estaven equilibrades. I el que venia de nou, fos bo o dolent, començava per la darrera sèrie, perquè es podia incorporar en qualsevol moment de l'any. Vull dir que no hi havia... Els jugadors nous entraven directament a jugar o teniu algun tipus d'aprenentatge previ, algun tipus de tutorials o alguna cosa d'aquest tipus? Mira, nosaltres demanàvem dos coses, crec que eren 2 coses les que demanaven. O sigui, no cobraven cap quota, això per començar. I segon, els demanaven que cada 2 mesos, 3 dissabtes a la tarda, 2 per jugar i 1 per arbitrar. En la qual aconseguíem que la gent es anés aprenent el reglament, perquè per nassos tenien que arbitrar. Llavors hi havia un delegat de cada sèrie que es tenia que posar en contacte amb mi cada setmana, pràcticament, depèn de quan jugaven, perquè per si hi havia algun problema pels àrbits o de més, perquè els àrbits els designava jo, passava les llistes, i a partir d'aquí, si hi havia algun problema, cada delegat deia, escolta, aquest no pot, tal, ja ho farà un altre dia. Bé, i així aconseguíem sempre que cada tarda de dissabte hi hagués 6 jugadors i 3 àrbits, en les 3 taules que teníem. I així vam anar començant. A banda d'això, jo organitzava cada dissabte al dematí entrenos pels que volguessin vindre. Llavors, allà sí que explicàvem, fèiem partits d'entrenament, en fi, corregíem els jugadors, sobretot els que s'iniciaven la posició de la mà, molt important, i això jo sempre vaig insistir molt, i bé, és com el taco, jo sempre dic el mateix, la gent en el billar ni s'ho pregunta, que has de saber agafar bé el taco i fer el moviment. En canvi, amb el futbol de taula, amb el subbotiu, hi ha gent que comença allà i comença a posar la mà rara, l'intentes corregir, i dius, no, home, és que és com els dardos, no tiraràs els dardos d'esquenes, vull dir, no... Efectivament. Llavors, una cosa que sí que recordo de quan jo començava a principis dels 90, que és ja quan Sarrià estava ja més de capa caiguda, però encara hi havia grans jugadors, no? Que tenia una característica que sempre és sorprenent, que era el toc llarg. Fèiem un toc llarg tots, tant tu com l'Alfred, el Diego, el Xavi Vallvé, el Vicenç, no? I jo ja no conec el Barrabeig i aquests, jo no els vaig viure, però m'imagino que seria similar. Això, clar, sempre m'he preguntat si era un tema de lo dura que era la competició, de que la defensa era tan dura, que o feies tocs de lluny, o no podies fer res, o era un entrenament que fèieu específic de no, heu de practicar el toc llarg perquè és un recurs molt important. Sí. Bé, el toc llarg, a veure, sortia de forma natural. De fet, jo quan aquest Guerin que vaig anar l'any 80 a Itàlia,
ja ho vaig veure. Evidentment, l'encerat et donava aquesta possibilitat. Aquests tocs eren impossibles sense encerar. Llavors, com aquí ja tot era encerat, de forma natural, i veient com jugàvem els jugadors que havíem sortit a fora amb aquestes competicions que t'he dit, del Guerin o de l'amistós aquest en França, i de més, doncs ja van anar-ho veient i de forma natural s'adaptava. La gent que va arribar a Sarrià ho va veure des del principi, cosa que per mi tenien un gran avantatge perquè eren nanos molt joves i ja des de ben petits ja veien que el toque llarg no era tant una qüestió de defensa, de si l'altre defensava bé o no, sinó que de forma natural era més ràpid, i si es podia fer, es feia, evidentment. Clar, això es tenia que entrenar també, això ja depenia de cada un. Aquí sí que no fèiem uns entrenaments que jo també els vaig intentar fer al principi, d'ensenyar toque curt, toque mig, toque llarg i de més perquè es cansaven, no? Llavors la gent el que volia era jugar, però sí que dins de les possibilitats jo intentava els dematins dels dissabtes de fer les correccions als jugadors que veia que no, i després també vaig tindre un gran interès des del principi en jugadors que ja venien de l'anterior època i que no va haver forma de que volguessin canviar, encara que s'ensenaven, però que tenien una tècnica molt deficient, intentar-los corregir, i sobretot que quan s'arbitrés no que es prioritzés el toque llarg o l'encerat o el que fos, no, que els tocs fossin nets i que sobretot amb els que començaven no vingués un veterà i a base de fer tocs irregulars contínuament pogués imposar-se als partits. Clar, arrastrades, no? Perquè jo recordo que es feia molt, era una cosa que es feia molt. Sí. Per exemple, això vaig intentar-ho evitar de totes les maneres. Hi va haver jugadors, el Baivé és un cas que va reaccionar molt bé i ell de seguida va adaptar el seu joc a aquesta forma de jugar, però va haver algun altre que no va haver manera i que arrossegaven. Hi havia 2 o 3 d'aquests, sobretot que arrossegaven, que feien tocs, allò que toquen la figura i segueixen, etc. Però aquests, de forma natural, van anar baixant a Sèrie B o Sèrie C, i en canvi els jugadors com el Vicenç o com el Diego Venegas o el Xavi Esteve i els Velasco, que eren 2 germans també, i de més, aquests és que arrasaven ja i no hi havia forma de guanyar-los. I els dic, nois, si no voleu jugar com tècnicament es té que jugar, no millorareu, i si no milloreu és que no guanyareu partits, és impossible. Guanyareu els que comencen ara, i més o menys la història va ser aquesta. Llavors això va anar evolucionant i la gent va anar baixant, no? A la que suposo que el del Colacao va ajudar molt, després la gent va anar baixant, jo vaig començar ja cap a l'any 90, que potser a Espanya hi havia 200 jugadors, parlo federats, I sí que recordo que ja vau començar a parlar de fer una transició entre l'AES i l'Associació Espanyola de Futbol de Taula, no? Però no recordo ben bé com va ser el procés. O sigui, això va ser molt orgànic, però no recordo el detall. Sí. Això has de pensar que després del Mundial i després d'una sèrie d'anys, perquè el 86 va haver Mundial a Grècia, que encara funcionava l'AES i es anava d'aquesta manera, crec, parlo de memòria també, em puc equivocar, però jo crec que era AES i de fet era Borràs ja, però ja no era PVP, era Juguetes Borràs. Aquí ja s'havia desfet aquella empresa, aquella societat, i va passar Borràs, que va haver un moment que no es distribuïa el joc, tampoc, al desaparèixer PVP va deixar de distribuir-se, i llavors, de cara a aquest Mundial del 86 a Atenes, doncs Borràs es va tirar endavant i va tornar a agafar el joc. Llavors ja venen les caixes amb Borràs directament, si teniu caixes antigues les veureu, és quan sortia aquella caixa del camp del Barça amb un nano per sobre de la... Amb Enric Borràs, sí. Sí, amb l'Enric Borràs, era el fill del propietari, que el seu pare era el Manel Borràs, també un altre cavaller, un altre senyor que recordaré sempre, ens va tractar molt bé, i era una bellíssima persona. Doncs en aquell moment es va tornar a distribuir el joc al Corte Inglés, als grans magatzems i a les botigues. Llavors, diguéssim que va haver una certa revifada, però clar, ja no tenia l'empenta de la societat PVP, perquè ja s'havien posat molts calés per part de... El Colacao es va fer pel 82, tot allò. I clar, aquí ja no hi havia el Mundial d'Atenes, però que es feia a Atenes perquè em sembla que el Mundial era el de
de Mèxic, Sí. l'any 86. 86 era Mèxic, sí, sí. Sí, i per tant, la despesa d'anar a jugar al Mundial a Mèxic o a Grècia, quan la majoria de la gent venien d'aquí d'Europa, doncs era brutal, no? Però sí, allà encara es funcionava, diguéssim, seguint a l'AIS, i va haver algun moment amb el qual, com sempre, sorgien problemes amb l'empresa, amb distribuïdors, bé PVP o bé Borràs, amb el sentit de que privava el criteri comercial de dir, ara ve aquest Mundial, ara ens interessa patrocinar aquest tipus de pilotes o aquest tipus de camp. Ja, és veritat que això passava, sí. I els jugadors, fins i tot jo recordo, tinc encara els jugadors por ahí, que ens van quasi obligar a jugar amb els d'Andoi i volien prohibir-los de barra. I bueno, a mi tot això em semblava aberrant. Llavors, jo parlant amb el senyor Borràs, el vaig mínimament convèncer de dir, escolta, tenim que fer una associació que sigui una part esportiva i a part la part comercial, i no ens volem deixar de banda ni anar per la nostra compte perquè tampoc tenim mitjans. I el senyor Borràs ens va cedir un despatx a l'empresa, que llavors ja no estava a Sèneca, perquè Borràs és de Mataró, estava al carrer Sant Agustí, parlo de memòria, si algú m'ha de corregir ja ho farà, però era al carrer Sant Agustí, i allà teníem un despatx a disposició nostra, i allà dins del primer comitè director estava, per exemple, el Manuel Núñez, que va aparèixer no fa gaire per un torneig, ho vau veure. Va aparèixer els Blasco, que em sembla que eren dos germans. El Rafael i David, sí. I David Blasco. Estava el Ferran Coll, estava jo, el meu germà crec que també estava, els Sanabres també estaven, em penso. Estic parlant de memòria, vull dir que em podria... Però crec que érem aquests més o menys els que estaven amb aquesta mena de comitè que van començar a generar els estatuts del que posteriorment seria la AFM, que es va fundar d'aquesta manera, que era l'Associació Espanyola de Jugadors de Futbol a Taula, i van pensar posar unes sigles fàcils, tipus NBA, que tothom la sap dir, que no complicar-la amb més lletres i tal. I AFM durant molts anys després va transformar en AEFM, que és l'actual, no? Sí. Però durant molts anys va ser AFM. I va sorgir d'aquí. Què passava? Que sí que estaven, a veure, capa caiguda, era que no teníem els mitjans que en aquell moment havia tingut PVP en el seu dia, amb treballadors seus, que eren els agents comercials que estaven a cada zona de la península i de les illes, doncs nosaltres no podíem fer això, i llavors, clar, els mitjans eren molt més petits, i sí que és cert que va entrar una miqueta de debacle fins que, no recordo quan, també es va deixar de distribuir el joc per Borràs, i nosaltres vam seguir activant aquesta associació espanyola de jugadors de futbol de taula. El Borràs sí que va intentar també fer-lo de portar gent, no? Jo recordo el primer torneig que vaig anar jo va ser un campionat d'Espanya, el segon, perquè si no, no hagués estat classificat, no? Que també va fer Àlex Potel, allà al costat de Sants, va fer un segon a l'any 90, sí. que el júnior va guanyar l'Àlex Araujo, no? Però després va guanyar l'Àlex Araujo, el aquell, sí. Però com a júnior seria? Com a júnior, sí, l'any 90, sí. I va ser a les Cotxeres de Sants? No, va ser al Parc de l'Espanya Industrial, pot ser, diria, a la caseta aquella que hi ha al Parc de l'Espanya Industrial, que no me'n recordo com es diu, que allà se'n van fer un parell o tres de seguits. No? Sí. Diria que va ser allà, sí. Vale. Llavors, a veure què tinc més apuntat. Vale, això, sí, el torneig internacional, no? Una de les primeres coses que ets pioner també a Espanya i a Catalunya és muntar un torneig internacional. Primer a Sarrià, que ja era GP, i després ja a Corbera durant molts anys fins al, no sé si era el 2000 que em vas dir o una cosa així. 2010. 2010. Pues, sí, des del 80 i pico a Sarrià fins al 2010. Sí. Com va sorgir? La idea entenc que va sorgir de veure tornejos internacionals a fora. Sí. Bueno, la idea va sorgir, efectivament, dels tornejos internacionals, de tindre també tornejos aquí, a Espanya i a Catalunya, en el nostre cas, i llavors vam organitzar el primer torneig internacional, va ser a la seu del districte de Sarrià.
I la van fer allà a l'entrada, diguéssim, que hi ha una escalinata, i es va fer allà. I de fet ja van vindre jugadors italians, perquè a més el va guanyar el Marco Santachiara, i estava també, crec que el Paolo Sapino, que són dos jugadors de Gènova que jo havia conegut, que també havien vingut, perquè aquí no sé si jo vaig ser el primer jo vaig ser el primer, o també els Sanabres van organitzar un internacional allà a Santa Maria de Palautordera, que és on ells vivien. No sé si vaig ser jo primer o ells, però aquest, el Sapino, jo l'havia conegut perquè jo havia anat també a sí, recordo que el meu sogre m'havia portat en cotxe a mi i a 2 o 3 jugadors més de Sarrià a Gènova, que era una pallissa en cotxe a Gènova, sortia el divendres, jugar dissabte, diumenge fins que s'acabava, i llavors tornàvem aquí conduint el meu sogre a les tantes de la matinada, no? I llavors, clar, jo ja coneixia jugadors, m'escrivien també, jo els escrivia, i llavors se'ns va ocórrer organitzar-ho aquí a Sarrià, que ja teníem una base de jugadors per poder-ho tirar endavant. I es va fer al districte de Sarrià-Sant Gervasi. I ho van fer per Setmana Santa. Clar, jo de seguida vaig veure que la Setmana Santa no era la millor època i que per moltes coses, i a més el districte, el regidor, devia ser el regidor, com es digui, o diputat, el regidor devia ser del districte de Sarrià-Sant Gervasi, doncs, que no recordo el seu cognom, podia ser Rovira, però em podria equivocar. Aquest senyor també, que ens va atendre molt bé i que va quedar meravellat d'aquest joc. I a part que el centre de Port Sarrià tenia fama dins del barri, era un club de solera allà. Doncs ens va oferir jugar al centre cívic de Santa Amèlia, dels Jardins de Santa Amèlia, que aquest centre cívic existeix. Està allà al centre, una miqueta més a baix, però és allà mateix, a Sarrià també. I llavors jo crec que la segona edició ja la van fer allà, i la van fer ja cap a l'estiu, cap al mes de juliol, que era molt millor època, perquè era difícil que jugadors bons de l'estranger vinguessin durant la temporada normal, perquè ja tenien tants tornejos a França, a Bèlgica, a altres llocs, a Itàlia, per descomptat. A més, que difícilment vindrien. En canvi, el 20 del juliol a fer un torneig aquí, a Barcelona, era atractiu, perquè podien fer-ho servir també de vacances, o si venia la seva família de vacances, llavors la gent i aquí sí, aquí tot el resto de tornejos, jo crec que els 5 o 6 primers els vaig fer a Sarrià, però després jo vaig plegar del Sarrià en el seu moment, i llavors el torneig va passar a fer-se aquí a Corbera. Llavors, diguéssim, d'aquests 25... És quan veu refundar el Catalonia, diguéssim, no? Sí, però amb el nom... Llavors ja va ser, si no m'equivoco, com Catalunya. Vale. Nosaltres vam fer el Catalunya Futbol Taula, era FTC, em sembla, Futbol Taula Club o alguna cosa així, de tindre alguna cosa per ahí. I llavors sí, vam fer el Catalunya. Clar, també aquesta època, la veritat és que ja des del Sarrià pensa que amb aquells jugadors que tenen 36-37, que vam arribar a tenir, amb el seu dia vam organitzar viatges a Toulouse, a Bordeus, a Canes, que tots aquests jocs eren Montpellier, on es feien molts campionats, i concretament el de Canes era per Setmana Santa. És un torneig que va durar molts anys. I era dels més importants de l'època. Aquell i el de Soucy-en-Brie a França eren dos dels grans. Sí, però Soucy-en-Brie va ser posterior i és als alrededors de París. I tota aquesta part d'aquí, diguéssim, més fronterera, i de fet Canes ja està tocant a França, a Itàlia, el camí aquest. Allà vam conèixer el Philippe Gillet, el Marcel Jablonski. El primer campionat a Canes que vaig anar-hi, vaig anar jo, el meu germà i un amic nostre d'aquí de Corbera, que simplement ens feia de xòfer, perquè ell no ni havia jugat ni res, però era veí nostre aquí, i va dir, jo es portaré jo i tal. Bueno, amb els de Canes tu vas tenir molta relació, venien sempre a Corbera, quan venim els anys que vaig venir jo, eren gent que es veien sovint. Fa poc he recuperat algun contacte perquè els he vist, sembla que tornen a jugar, el Philippe Gillet, que va ser campió de França també, i el Jablonski, el Marcel Jablonski, que era el que portava més el pes de l'organització a Canes, i allà aquell torneig era brutal, perquè allà venien la tira d'italians, perquè tenen al costat,
la frontera estaven a 100-200 quilòmetres, i aquest torneig era espectacular. I sí, i allà també van fer moltes coneixences que després va influir que al juliol vinguessin aquí molta gent Sí, associada. francesos venien cada any, sí, jo me'n recordo. Sí. El Bueno, que, clar, molta gent que no va jugar als 80 no recorda que França era una de les grans potències. Hi havia una quantitat de lligues regionals i de jugadors, i clar, després va caure molt, però... Sí. Va caure perquè van tindre un error molt gran, també des del meu punt de vista, que és que feien els campionats molt bé, fantàstics, però a l'hora de seleccionar els jugadors per anar als campionats del món i aquestes coses, se'ls va ocórrer organitzar una lliga similar a això que et dic de la sèrie A, sèrie B, sèrie C i tal, però amb jornades diferents, i els tornejos els van transformar en el dissabte es jugava la lliga dels francesos, però ja dels que estaven a primera divisió, a segona i tal, i el dia següent, i això és el que puntuava per anar després al Mundial, a l'Europeu, el que fos, i després havia el torneig internacional el diumenge. Però els francesos passaven del torneig. No els importava. El que els interessava era, clar, i llavors va haver molts... Això va ser un error molt gran des del meu punt de vista, perquè al final també va passar com a totes les lligues, que només anaven a jugar el dissabte i els que els interessava anar. Els que no ja no venien, i el torneig internacional del dia següent els importava molt poc. I així van caient. Van aprimar el que era l'activitat a França, de clubs i de més, que era molt rica en aquell moment, perquè jo t'he anomenat, hem parlat abans de l'Hernández, del Fossó, però estava el Thierry Vibron, que encara corre per allà, que és el primer campió de França, va ser el Thierry Vibron, estava el Nastali, que va sortir més tard, que és el que organitza ara el campionat de París. Aquest era el millor a la meva època. El Frédéric Hernández a França i ell i el Fossó eren els tres grans jugadors. Sí. Però hi havia altres, ja estava els Geissens, que eren germans, després estaven els Groll, que eren dos nois i una noia, que Isabel Groll que també jugava, el Pascal Groll i un altre, perquè estava l'Enric Orní, i tots organitzaven París 13, París 17, o sigui, hi havia... Diverses zones de París. Jo anava molt en aquella època a aquests tornejos, i a vegades anàvem, ja dic, a Cans vam arribar a anar una vegada amb 3 o 4 cotxes, érem 15 o 16 jugadors. La pena és que ara al sud de França no hi ha pràcticament res, hi ha els de Puylaurens però que no munten res fa temps. Puylaurens, aquests són els que venien de Toulouse, perquè això està al costat de Toulouse, que allà estava a Toulouse i allà estava el Frederic Bourgogne, que era el que portava tot d'allà. I a Bordeus em sembla que estava el Didier Let. Jo tenia molt... A part que jo era de l'època que el batxillerat s'estudiava el francès, no l'anglès, amb la qual tenia una predisposició a anar a França, amb el sentit de que mantenia molt ben ells i... Sí, jo vaig estudiar francès també, jo anava a una escola belga i vaig estudiar en francès. Llavors, ara ja hem fet, jo crec, una mica la història... Està bé, potser després seguim una mica. Ara m'agradaria parlar... Em deixes ensenyar una cosa que l'havia tret, perquè vull a veure si es veu bé en pantalla. Panino, Verno, Subbuteo, Io Beverini, sí, un llibre. El coneixes, no, aquest llibre? No l'havia vist mai, no. Sí, sabia que existia, però no l'havia vist mai. Beverini va ser un gran campió italià, també, en el seu moment, i va escriure aquest llibre, que ho he repassat avui, i és de l'any, veus, la part de darrere del llibre, ja surt el campionat d'Europa del 80, i aquest llibre està escrit l'any 1980. I clar, jo anant a Gènova, crec que va ser a Gènova, doncs el vaig veure, o l'oferien en aquell moment i tal, i el vaig demanar, me'l vaig comprar, i també em va servir una miqueta per aprendre, perquè hi ha cosetes, hi ha moltes coses, no sé si es podrà veure per aquí, però hi ha esquemes. Tàctics, no? Sí, tàctics i tal, i altres coses, que em va fer veure que al final, a fi de comptes, ja és el que fèiem aquí. Vull dir, en aquell moment, després d'haver-los vist jugar, però em va anar molt bé també per no desanimar-me i veure que això es podia tirar endavant. De fet, em va bé que hagis tret aquest llibre perquè volia parlar una mica d'això, no? Jo que hem jugat bastant últimament, una cosa molt particular que tens tu de joc que jo no he vist a cap altre jugador, com a mínim d'aquests anys d'ara, és la teva capacitat d'anàlisi defensiu. És a dir, tu molts cops predius el que farà el jugador amb 2 o 3 tocs d'anterioritat. Perquè jo m'he trobat, no?, jugant contra tu, vas a atacar i veus que fa un toc defensiu, no l'entens fins que no has fet 2 tocs més i dius, hòstia, m'ha vist a venir
Des de llavors, clar, una cosa és el joc d'atac, que més o menys, no? Tothom va, he de tirar la pilota endavant, arribo i xuto. El, el joc aquest defensiu, o sigui, et va sortir de manera natural o ha sigut a base d'estudi del joc, d'anàlisis pur del joc? O... No, anàlisi, bueno, potser alguna però no gaire, no. Més aviat de forma natural, però et diré, jo he practicat un esport molts anys, que és el meu, que és l'esgrima, i jo també era un tirador més aviat defensiu que no pas ofensiu. Vull dir que jo, més que atacar, parava i contestava els atacs. Llavors, vull dir, potser segurament alguna ve d'aquí. Simplement, arriba un punt, sí que vaig veure que si el jugador, jo pensava en el seu moment, continuo pensant-ho ara, encara que les coses han canviat una miqueta, que si un jugador xuta bé, difícilment el pots parar, el xut. Per tant, de seguida vaig veure que el que has d'intentar és que no arribi a xutar, perquè si xuta i xuta bé, te'l faran. Vull dir que no... Llavors, potser entre aquesta mentalitat que jo ja tenia de l'esgrima meva, també hi ha jugadors en tenis que són més bons jugant al fons de la pista que no pujant a la red, a la xarxa, no? Doncs ja em sortia d'una forma bastant natural el joc defensiu. I el joc defensiu no consisteix en perdre temps, en amagar la pilota. Per mi això no és joc defensiu. El joc defensiu era cobrir els espais perquè no pogués passar la pilota, o el jugador. I simplement és amb això. Llavors, sí, evidentment, tu per parar un atac amb esgrima o per parar un atac en futbol de taula has d'intentar preveure per quin lloc poden passar. Clar, avui en dia això és molt difícil, i més difícil que en aquella època, perquè el joc ja no és tan estàtic com era llavors, sinó que ha guanyat molta velocitat, en la qual, sense fer falta, és difícil a vegades evitar l'entrar. Però sí, en certa manera, a vegades vas a cobrir l'espai. També aquí entra una altra història. Pots cobrir espais o pots cobrir figures. Jo sempre he sigut partidari de cobrir més espais que no pas les figures, per lo que sigui. Em surt millor, més natural d'aquesta manera, i em trobo més a gust. Per tant, difícilment em veuràs defensar la figura a figura. La figura, no? Sí. Però hi ha jugadors que juguen molt bé i que, bueno, en fi, que avui en dia les coses han canviat, però la defensa sempre l'he tingut bona, i de fet és cert que quan miràvem les estadístiques a Sarrià mateix, que ja clar, es veia molt bé, jo no era mai dels màxims golejadors, ni moltíssim menys, però en canvi sí que era el que rebia menys gols. Vull dir que jo els partits potser els guanyava 1-0, 2-1, 3-1, però no em anava de masses gols. En canvi, hi havia jugadors que, per exemple, el meu germà era ofensiu totalment. Llavors ell marcava molts gols, i altres jugadors, però jo era més aviat defensiu. El Baivet també era més aviat defensiu, en aquest sentit. En canvi, el Vicenç ja des d'això destacava, i el Venegas també era un jugador molt ofensiu. Al final això corrobora una mica el que va dir a la primera entrevista el Carlos, no? Que el joc de cadascú és una mica com és aquella persona a nivell de personalitat o d'estratègia, no? O sigui, si amb l'esgrima també eres defensiu, amb el futbol de taula també ets defensiu. Jo estic d'acord bastant amb aquesta afirmació del Carlos. Sí que és veritat que en el tapete cadascú juga com és més o menys. Sí. I no crec que hi hagi una millor forma de jugar que altres. O sigui, cadascú és el jugador al final, el que té més talent o té menys, o té més condicions o té menys condicions, o les que siguin. No el tapet, no el material, tot influeix, però al final és el dit del jugador, el contacte amb la figura, el que marca la diferència entre uns jugadors i uns altres, i la visió del joc també. Sí, estic d'acord que és a més, és que ho veus en tots els esports. Hi ha jugadors molt bons. Què té a veure el joc de Federer? Tenia a veure el Federer amb el de Nadal. És que no té res a veure. I eren boníssims els dos. Sí, molt diferents, però molt bons els dos, sí. Perquè ara, digues. No, perdona, digues tu. Tu fas anàlisis, és a dir, has arribat a veure partits teus gravats per veure possibles errades o partits d'altres jugadors, no cal que siguin teus per aprendre coses dels altres i tal? Doncs mira, meus no he vist mai cap, mai. I d'altres jugadors he vist algun, perquè m'ha interessat aquell jugador en particular,
o alguna cosa que trobo destacar, però en general soc molt mal espectador. I no de futbol de taula, de qualsevol cosa. Vull dir que a mi m'agrada fer-lo, no m'agrada mirar-lo. I llavors, en aquest sentit, és que he intentat a vegades apuntar-me coses per recordar-me d'aquest jugador, d'aquell altre, però he desistit sempre perquè m'avorreix, no ho sé. O sigui, jo surto al camp, si el conec el jugador bé, si no també, però crec que sé el que tinc que fer. A vegades em surt, ara cada vegada em surt menys, però bueno, faig el que puc. I sí, no he fet un anàlisi detallat de ningú. Evidentment que saps, aquest jugador és més ofensiu, aquest fa això, fa l'altre, però no, segur que hi ha gent que ho té tot molt més mil·limetrat que jo, estudiat i a més. Jo amb això soc molt, ha estat, diré, anàrquic, no? Vull dir que no presto molta atenció, intento fer el meu i quan no puc fer uns tocs busco a veure per què estic fallant i normalment és perquè l'altre et posa unes dificultats que tu en aquell moment no les captes i a vegades quan la veus ja és massa tard. L'anàlisi el fas in situ, entenc, per l'experiència de tants anys jugant. Sí. Segur que no és la millor manera, però bueno, és la meva. Bueno, no, al final cadascú aprèn com sigui, no? O sigui, els teus resultats són obvis, o sigui que funciona, això és evident. Una altra cosa que sí que has fet els últims anys, no sé quants anys, perquè jo he tornat fa relativament poc, és accelerar el joc en atac. Això entenc que és obligat pel material, bàsicament, i pel joc d'avui en dia. Sí. Mira, però jo sempre he fet gols en moviment. Tota la vida els he fet. El que passa és que ara, evidentment, i a més això sí que ho he entrenat sempre. Vull dir que jo faig els meus entrenos individuals de tècnica individual, com el que toca el piano cada dia o d'això que si no perds el que és el tacte dels dits, la dolce, i això es té que fer des del meu punt de vista. Ara, hi ha jugadors que segur que només juguen partits. Jo de petit només jugava partits. I de fet, per què vaig començar a fer entrenos individuals que els he continuat fent sempre? Doncs perquè en l'esgrima es té que fer. Vull dir, t'han de donar classe, no diré cada dia, però dos o tres cops a la setmana, perquè la tècnica es té que mantenir i es té que millorar, si vols millorar el teu joc. Així ho penso jo. I el tema d'automatismes, també crec jo, amb aquestes coses, no? De generar automatismes, en aquest cas amb el flic, amb l'esgrima m'imagino que és amb el floret a l'hora de fer algun moviment, no? Però hi ha automatismes que s'han de practicar. Pensa que amb esgrima, a vegades quan entrenaves et donaven accions que eren les que tenies que fer si et sortia malament això. O sigui, tu tenies que anar-te enrere fent això altre. O pensar, o sigui, que la cosa va per aquí. Clar, amb el tema de joc en moviment, amb el material nou és més agradable fer-ho i poder-ho entrenar. Abans era més difícil, però jo tota la vida he fet gols en moviment. Vull dir, tota la vida. Vull dir, passant la llarga i rematant, les de córner, per exemple, també havia fet bastants gols de córner. Sí, però més que això, jo em refereixo a l'hora de fer tocs, de construir la jugada. Això... Sí, a l'hora de construir la jugada, perquè si no ara, tal com defensa la gent i com són les figures, o jugar ràpid o no arribes a l'àrea, bàsicament. I en aquest sentit sí que m'he vist obligat a accelerar el joc per tot el camp. Això és evident perquè és que si no tires endavant, perquè et fan un pressing a la pilota brutal, perquè et cobreixen les figures brutal i hi ha vegades que has de tindre, no vegades, ja normalment ja t'obligues a jugar més ràpid, encara que puguis portar un ritme més lent o t'interessi més lent o de més, però això ja és a base de passes que puguis fer d'una forma o d'una altra. Però el que és el joc en si l'has d'accelerar perquè és que si no arribes mai a cap lloc. Et tapen, et cobreixen, hi ha jugadors boníssims. Sí, que cada cop més. L'altre dia ho parlava amb el Carlos, no sé si tu estaràs d'acord, perquè clar, ell és de 20 anys, va començar 20 anys més tard, que jo estic bastant d'acord, que la gamma mitja del joc, el nivell mig del joc ha pujat molt. És a dir, abans hi havia jugadors boníssims, però hi havia un gran tou de jugadors que eren més normalets. Ara qualsevol jugador mitjanament que hagi jugat una mica ja dona problemes a qualsevol. Sí, perquè aquí sí que ha influït molt el material. Amb això sí que estic d'acord que aquí ha influït el material perquè, clar, en el seu moment hi havia jugadors que a més tenien una habilitat molt gran per preparar-se als seus equips. O bé polir les bases, o bé enxamplar-les, o bé posar més pes o menys pes. I llavors hi havia jugadors que això no tenien ni idea de com anava això. Avui en dia... O que no es podia, el que ens passava a Breda és que no es podia, perquè no es trobaven equips. Eren molt cars, no es trobaven, es trencaven moltíssim, amb la qual tenies un equip a la que se't trencaven dos jugadors, ja començaves allà a posar pega, que allò ja no funcionava igual. Sí.
Però clar, avui en dia qualsevol nano que li donguis uns jugadors que vagin mínimament bé pot de seguida desenvolupar la tècnica de forma molt més natural. Els que hem jugat molts anys sense encerar amb efectes, això ens ha costat més, vulguis que no. En canvi, els que ja van començar amb això, i el Vicenç és un exemple, o el Flor és un altre, i tants que ja han començat així, això ja ha passat. El Vicenç va començar amb barra també, no? Va començar amb barra, sí, amb barra sí. Però en seran i en pes, clar. En seran, no, sí. El que sí que deuria viure el canvi de nylon a estropits, que jo aquest també me'n recordo, que també va ser un canvi del tapet, em refereixo, que també va ser un canvi important, perquè l'estropits era bastant més lent que el nylon. Era un camp més estable, o sigui que funcionava millor, però el primer de tots era de cotó. És veritat, sí. Cotó, nylon i estropits, sí. Jo tinc uns quants de cotó aquí a casa plegats allà, que algun dia amb algun dels meus nets li passaré perquè vagi fent pràctiques al terra amb aquests camps. Després va vindre un de cotó que era molt prim, que no era com els primers que eren bons, passa que es deterioraven amb el temps, sortien boles i tal. Sortien boles, sí, era el problema, perquè anaven bé, anaven molt bé. Sí. Però van sortir uns més prims, que en principi anaven molt bé, però que també deuria ser cotó, i si no era cotó, no sé quin teixit era, eren molt primers i semblava que anaven molt bé, però també a la llarga s'enganxaven els jugadors i no anaven tan bé. I els sortia pèl, no? N'hi havia uns que els sortia pèl, que deurien ser aquesta segona generació, no? Segurament. I llavors van sortir a l'Astropitch, que jo a l'Astropitch, de fet, ja el vaig comprar abans del Mundial. El vaig trobar a Andorra, amb aquella caixa antiga quadrada, no sé si l'heu vist, que era de cartró, no el tub, la caixa, que a més la conservo, però jo aquell tapet no el feia servir perquè no l'utilitzava ningú i a part era car, i no, era impossible, i els Sarrià sempre van tindre els camps o bé de cotó, jo diria que més aviat eren de cotó, i potser després van passar alguns de nylon, però no recordo. Sí. I llavors, posteriors a l'Astropitch, ja han vingut tots els d'ara, que ara hi ha campionats molt bons també. Un tema que sempre em va sorprendre i vaig parlar amb el Carlos també és quan jo jugava i van passar uns quants anys perquè passés, quan els jugadors espanyols catalans sortien a Europa, no treien els mateixos resultats que aquí. És a dir, tu vas estar molts anys guanyant campionats d'Espanya, arribaves a Europa i arribaves a quarts de final, algun cop semifinals, suposo que alguna final també, però no s'arribava mai a guanyar un torneig important. El Carlos va comentar aquí que tu vas trencar aquesta barrera amb el Mundial de 2003, em sembla que era, no?, de veterans. Sí. Tu creus que és així o és un tema més de simplement sort, que a vegades... és a dir, ell el que va dir és que els jugadors teníeu el nivell, simplement no us ho creieu. Què opines tu? Mira, tens raó, ens costava, encara que aquí podien dominar el joc a nivell estatal, ens costava obtenir resultats allà, però clar, i això potser, no sé si avui en dia encara està així, però pensa que el nivell mig dels jugadors a França en el seu moment, i a l'italià ni t'explico, era molt alt, i el belga també. Era molt alt perquè eren molts. I quan són molts, hi ha uns que destaquen més, però el nivell mig, per ser bo allà, costa més. Aquí el nivell mig era més baix, perquè d'entrada ja no teníem tants jugadors. I al final sempre acabàvem jugant pràcticament els mateixos, contra els mateixos. Així és difícil progressar. I d'aquí el meu interès en sortir fora, sempre, abans que poguessis, per poder competir en jugadors que jugaven de forma diferent i que et creaven més dificultats que els d'aquí, perquè, clar, arribar aquí i que trobis que encara tens que estar explicant les regles durant una vegada iniciada la competició, a uns quants que comencen o que porten ja temps jugant però que no s'enteren, per la raó que sigui, i a més és difícil. Allà no tens que... O sigui, allà era, d'entrada ja, passar el grup ja era complicat, després la directa, i llavors la teva competitivitat millora. O sigui que jo crec que aquí influeix molt. Clar, el Carlos, quan va començar fa 20 anys, aquí ja hi havia un nivell de base
amb jugadors ja de cert nivell i acostumats a sortir a l'estranger i de més. I ells de seguida van començar a competir perquè el Granados els portava, quan eren petits, amb els Mateos, el Carlos Flores i altres jugadors també, doncs els portava amunt a baix. Aquí venia sempre, no només a l'Internacional, perquè aquí fèiem a Corbera, a banda de l'Internacional, organitzàvem, i a Sarrià també, el torneig de Nadal. I a Ripollet també havíeu fet tornejos. I a Ripollet, sí, aquesta va ser l'època que vam sortir de Sarrià i llavors el Baivé, que va viure per motius professionals uns quants anys a Ripollet, doncs, tenia bona relació amb la penya barcelonista de Ripollet i allà també es va organitzar una sèrie de tornejos importants i campionats d'Espanya, fins i tot, allà a Ripollet, molt ben fets. I les taules ja es guardaven allà, i fins i tot va haver un moment que va haver unes inundacions que a Ripollet van desfer totes les taules, els locals i de tot, i es van fer noves, i noves encara són, encara les podeu veure perquè encara existeixen, i algunes existeixen a Mataró. Les de l'Euro, no? Les dues verdes aquelles. Les dues verdes aquelles són anteriors, són les dues primeres taules. Que deies al principi. Aquell fuster, que es deia Quero, de Sarrià, amb el seu dia, amb els que van començar el Sarrià. Sí. Però després van fer unes que els va fer, els que van contribuir sobretot va ser el Xavier Baivé, l'Alfredo, o sigui, el meu germà, i crec que va col·laborar un tal David Palou, que també et sonarà. Sí, home, un clàssic, sí. I no sé si el Vicenç també corria per allà en aquella època, i les van fer noves i sí, es van posar uns diners allà per fer-les i es van fer la feina. Té lògica el que dius, és a dir, el problema, i és veritat, quan jo jugava, la sèrie internacional éreu 6-7 jugadors, 8 com a molt, no? Que éreu els que competíeu els dos germans Martínez, l'Alfredo i tu, el Diego, quan venien els de València, el José León, Fernando Gómez, el Vicenç, i poca cosa més, realment. Clar, sempre jugues, si et coneixes molt el joc dels altres, tu vas a Itàlia i hi ha potser 40 jugadors d'aquest nivell, per dir alguna cosa, dic un número, clar. Sí. Clar, ara és diferent, és veritat, i fins i tot a Catalunya, amb un petit nivell més d'això, el que estem promovent és això, que crec que és l'interessant de fer aquestes coses. No? També, en aquest punt, que has nomenat el Carlos Flores, et diré que ell, quan venia aquí, amb el Granados, quan va començar, de tots els que venien, el Carlos era el pitjor. Sí, això sempre ho expliqueu, sí. Sí, és brutal. I un bon dia va fer un clic, no sé com, no sé, i tal, i va ser al revés, va començar a guanyar-los a tots, perquè pensa que estava el Luis Mateos, l'Alberto Mateos, el Miguel Ángel López, bueno, ja la barreixo èpoques... El Valverde també, no? L'Àngel Valverde. El Valverde jo diria que va ser posterior. Però perquè quan venia a Granados amb aquests nanos, el Valverde jo no el recordo, jo crec que va entrar posteriorment. No sé, a l'Heredia sí que el vaig veure des del principi, el Miguel Ángel Heredia, allà, perquè nosaltres també anàvem a Múrcia. Sí. Ells venien aquí en una pallissa, però nosaltres anàvem d'aquí a Múrcia, que Déu-n'hi-do. Hi havia peatges, a més. Sí. Bueno, no fa tant, no? No fa tant. I a València igual, a València estava el Túria, encara que, mira, igual que el llibre et podria haver baixat un quadre que tinc petitet, de l'any 81, un tal Club Subbute València, o alguna cosa així, d'un senyor que va aparèixer aquí encara abans que existís el Sarrià i va vindre a jugar amb un amic meu a casa seva, o sigui, no sé com va contactar amb nosaltres, amb aquest amic meu i jo, que era un que anava i la mare d'aquest noi es va quedar parat perquè clar, nosaltres érem nanos en aquell moment ja teníem 23-24 anys, no? Però aquest senyor era un senyor de 50 o 60 i diu, hòstia, d'on ha sortit aquest senyor? I aquest senyor ens va donar el quadret aquest que guardo amb molt de carinyo del València Club. I alguna vegada he parlat amb el José León d'això i em sembla que ell d'això pot donar senyals perquè ell va dir, sí, hauria ser aquest o tal, però no l'hem vist més aquest senyor ni a cap d'aquests. Vale, llavors, quins els primers grans jugadors que tu et vas trobar quan vas anar a l'estranger, que entenc que són els coneguts, el Fusó, Vibrón... No sé si Willy Hoffman, tu vas arribar a competir amb Willy Hoffman. De fet, és el que em va eliminar al Mundial del 82. Em va cascar un 5-0 que encara no sé com els feia. Sempre es diu que és el que va inventar allò d'encerar, allò de posar pes. No sé si això és... No. No sé si és veritat. Bueno, jo no sé si s'ho va inventar. Jo ho vaig veure amb els italians, amb el Guerin, allà tothom jugava encerat. Jo en aquell moment no sabia ni que existia el Willy Hoffman. Clar, hi havia una altra part que era
em sembla que era la European Association, una associació europea que no tenia res a veure ni amb la FISA ni res, que seguien els seus reglaments i de més, i allà hi havia jugadors molt bons, hi ha grandets que feia anys que jugaven. No sé si allà, jo amb aquests no he tingut mai contacte, o si els he tingut ha sigut a través de les competicions de futbol de taula, que també han participat, com el Martin Bohm, que era holandès, i altres jugadors holandesos i alemanys i això, italians. Jo els he conegut ja a través del Guerin, allà vaig conèixer el Frignani, que és el que va guanyar aquell torneig, i el De Francesco i molts més. Allò, aquest torneig per mi va ser la pedra angular on vaig descobrir com es jugava a futbol de taula de veritat, a Subbuteo. Després, tot això de... Ara no sé per on venia això, si de l'encerat. El Willy Hoffman el que va crear va ser les primeres figures que esports, que es deien Sports Figures, i a més tenia el Toker, era una empresa que ell tenia... Les de Suro també les va fer ell, diguéssim. Sí, les venia ell. Fins i tot una vegada va vindre a Barcelona i vaig quedar amb ell perquè volia parlar amb mi, suposo, perquè jo em vaig encarregar al principi de distribuir aquestes figures per una qüestió de que, si igual que tenia l'interès en que la gent sortís a fora a jugar perquè es donessin compte quin nivell tenien, com jugaven i poguessin progressar, doncs també amb el material, dic, no és just que jo, que conec aquest i que puc tindre aquests jugadors, o els 2 o 3 que ens interessi aquí, i els altres no tinguin d'això, no tinguin aquesta possibilitat d'accedir. I llavors vaig encarregar-me durant un temps de distribuir les figures que jo demanava al Willy Hoffman, tant aquestes com el Toker. I les de Toker, que són aquelles tan passants i tan grosses que estan prohibides, avui en dia no estan homologades, encara va haver un jugador de Múrcia, crec que era Enrique Sánchez, parlo de memòria, que va guanyar un campionat d'Espanya aquí a Barcelona amb aquestes figures, Toker. Que aquelles només podien anar llisses, o sigui, no podies fer efectes de cap manera. I pesaven molt, no? Molt. I eren supergrosses i, bueno, en fi. Sí. Llavors... Però el Hoffman, jo el de l'encerat, no sé si ho va inventar ell, jo no tinc ni idea. Jo a mi els primers que m'han ensenyat això encerat va ser el Paolo Sapiro i el Marco Santachiara. Tenien una cera que es deia Vivipel, que era per peix, i que és un spray que era fantàstic i anava molt bé i és similar als sprays que puguis trobar avui en dia. Sí, el que fa servir, el Bufalo, que és el que fa servir tothom, o la majoria. A veure, em miro quines preguntes tinc més, que no se me'n passi cap. Això, mira, ja que has tret el tema de l'evolució de les bases. Jo recordo que jugaves amb equips de barra quan als 90 vas fer el canvi aquest a les del Willy Hoffman i ara jugues amb les Real Soccer, em sembla que es diuen, del TTGO de Bèlgica. No? Entremig, quina evolució... Amb què has jugat, més o menys? Sí, jo al principi jugava amb els de barra i vaig jugar tot el que vaig poder amb els de barra. Vull dir, va haver una època que a l'Andoi, perquè ens obligava el fabricant a competir amb aquelles d'Andoi, i també anava amb ells, però ja encerat, amb Andoi, jo crec que no vaig jugar mai. Jo sempre vaig utilitzar els de barra. I llavors vaig passar al Profibase, que és un pas intermig, que és el de Angelis, que en el fons són les primeres grans bases professionals, no? Sí, que encara existeix. El de Angelis darrerament l'he tornat a veure amb algun campionat. Fa un any o dos ha tornat a fer bases, sí. I aquestes sí que vaig passar aquí perquè aquí hi havia 3 models, a l'A, B i C de base, amb diferents mesures d'alçada i de més, que jo això no m'he ficat mai gaire perquè el tema material també soc bastant desastre. Jo les vaig provar i vaig jugar bastants anys amb això. Però al final vaig passar a unes altres que les distribuïa jo diria que era, no sé si el Tecchiati, el Marinucci, un dels dos, que eren les BM, que eren compactes, ja no hi havia pes, o sigui, el pes era sempre el mateix per totes les figures. Tu no podies variar ni res perquè eren, ja ho diu, Vivase, eren 2 peces, i això el Vicenç és un especialista en material. Ho sap de memòria, i de més jo no. I vaig jugar bastants anys, el campionat del món el vaig guanyar amb aquestes bases. Amb bibase, sí. Hi havia jugadors que eren tribase, i crec que el Carlos Flores portava unes, i no sé, que són tribase. És tribase, jo jugo amb tribase també. Jo vaig estar amb bibase. Llavors vaig passar, jo diria que va ser anterior, als esports va ser abans. Va ser el pas intermig entre la barra i els bibase aquests. Va ser els esports que van jugar unes temporades amb aquests jugadors de Suro, diguéssim,
que anaven molt bé, encara que es trencaven molt fàcil, perquè era El una material vaixell. és el que és, sí, sí. Sí, era el que era. I després ja vaig passar a aquestes Vivace i en algun moment vaig deixar aquestes Vivace i el Real Soccer ha sigut darrerament. No sé, igual vaig repescar jugadors, equips que eren Profibace encara, vaig jugar al mig, o no ho sé ben bé, i sí, ara fa uns anys que jugo amb el Real Soccer. Encara que tinc alguns ara, tinc un equip que és Colpani, tinc un altre equip que és que no sé què és, que és de Plexi. Per què? Perquè amb les diferències de camps que hi ha, que si jugues amb un Astropitch o jugues amb aquest o amb l'altre, doncs, els guardo per si de cas. Bé, els tinc i els faig servir, però si és amb Extreme Pitch o com els camps aquests que hem vist a Mallorca, que són molt bons, i a més, aquí no fa falta perquè els jugadors van molt bé i el Real Soccer em va molt bé. Sí. Val, llavors, en l'entrevista que vas fer fa anys a Futbol de Taula amb l'Àlex Araujo, parlaves que dos dels teus moments més importants com a jugador van ser guanyar el campionat d'Espanya el 81, no? El primer campionat d'Espanya que es va fer, sí. I després la final del Mundial que més era contra Renzo Frignani, que segurament és un dels jugadors més importants de la història. Sí. M'agradaria que expliquessis com va ser ja no el partit en si, sinó la competició, com és guanyar un Mundial, o sigui, com ho enfrontes prèviament, durant la competició, o sigui, com recordes aquell torneig? Bueno, jo vaig participar en aquest Mundial, que era a Malta, potser una miqueta de rebot, perquè jo fins a aquell moment només havia jugat en categoria Open. Pensa que això era el 2003, jo tenia ja 48 anys, i es podia jugar a veterans des dels 36. 36, que es diu ràpid. Una mica exagerat, sí, però bueno. Sí, i llavors què va passar? Que jo en aquell moment no em vaig classificar ni pel Grand Prix ni per Campionat d'Espanya per la categoria Open. I si volien al Mundial, doncs, havia alguna plaça lliure i vaig dir, bueno, doncs, jo participaré en veterans i em van apuntar des de l'AFM, em van apuntar veterans, vull dir que jo en principi no tenia cap intenció. Si m'hagués classificat Open segurament hauria jugat Open, perquè fins a aquell moment tots els Mundials i tot els vaig jugar amb Open. I va ser la primera competició de veterans que vaig jugar. I sí, jo amb el grup el recordo bastant bé, perquè el grup em va tocar el Frignani, em va tocar dos jugadors més, perquè els grups eren de 4. Un era el maltès, que jo el coneixia perquè havia jugat amb ell al Mundial 82, o sigui, de Malta, que ara no recordo el nom, i fins i tot podria ser que ja ho hagués traspassat, que ja no estigués entre nosaltres, aquest jugador, però ja estava, i un altre que ara no recordo qui era. I vaig jugar el primer partit amb el Frignani. O sigui, el Mundial va ser el primer partit Frignani i l'últim Frignani. Per aquella regla de la FIS, que un jugador que ja ha jugat amb un jugador del grup no es pot tornar a trobar amb el mateix jugador fins que arriba a la final. De forma que no perdis... Em sembla correcte, de fet, això. Sí, que no puguis perdre... Sí, però aquí a Espanya això s'ha perdut una miqueta. Bueno, aquí el que passa és que no et pots enfrontar a la primera ronda eliminatòria, no? Després sí. Després sí. Clar. I això fa que un jugador no se pugui anar al carrer perdent amb el mateix jugador. Que sigui almenys amb un altre. A mi em sembla molt correcte això, i de fet l'Esgrima també tenia un reglament bastant similar amb això, i això passava. Vull dir que això bueno, a mi va anar d'aquesta manera. Llavors, el partit amb el Frignani, o sigui, l'escalfament el vaig fer amb el Carlos Flores, que llavors era júnior. I ja era bo, el Flores, en aquell moment, no tant com ara, però era bo. I ell jugava al menors de 20 anys, que era el júnior, i jo em vaig trobar molt bé jugant amb ell allà, a banda de que vam estar junts, sí, perquè jo vaig anar amb la meva dona i el Flores es va incorporar amb nosaltres arribant a Malta. O sigui, crec que al mateix hotel estàvem, i fins i tot quan vam arribar un dijous estàvem anar un dia de platja, vam estar molt relaxats allà i vam anar a veure el poble que on vam fer la pel·lícula del Popeye, que és visita obligada quasi. I llavors el partit d'escalfament el vaig fer amb el partit. L'estona que vam estar escalfant vaig jugar amb el Flores i ho vaig trobar molt bé. I vaig començar a jugar amb el Frignani i jo crec que vaig fer un partidàs. O sigui, jo dels partits més bons que he fet, però anàvem 0-0-0-0 i faltant un minut i pico el Tim va fotre el gol i va guanyar 1-0.
I aquest era el primer partit. Dic, hòstia, no m'ho mereixia perquè he jugat de conya i tal, però mira, és el Frinyani i al final m'ha fet el gol. I llavors vaig jugar els altres 2 partits i els vaig guanyar els 2. I llavors vaig anar a la directa, i la directa, els partits que recordo, no sé si hi havia algun més, però recordo el Jos Kellemans, que era el belga, que encara el veuràs por ahí. És un tio així... És un clàssic del joc. Sí. Kellemans, sí. Era un dels representants belgues. Doncs aquest el vaig guanyar. Després vaig jugar també amb el Phil Redman, que també és un anglès, també molt conegut, és un tio que és molt alt, i això el vaig guanyar, els 2 els vaig guanyar, jo crec que el Jos Kellemans el devia guanyar 2-0 i el Redman el vaig guanyar 3-1 o alguna cosa així. Recordo semifinals, igual em perdo alguna eliminatòria, però jo crec que són aquestes. Les semifinals va ser amb un italià que es deia Nardini, crec que era Mauro Nardini, que tinc aquí la bandereta que em va regalar, que ell era de Trieste o de Trento, Trieste crec que era, no sé, la tinc per aquí, una bandereta, la banderola que em va donar de record, i el vaig guanyar, jo crec que va ser 2-1 o 1-0, també justet. I llavors a la final doncs, amb el Frinyani. I el partit del Frinyani sí que el recordo de memòria perquè ha sigut el partit més dur de la meva vida. Perquè dic, hòstia, arribes aquí després de tants anys i de més, perquè clar, jo ja tenia 48 anys. Imagina't si ja feia anys. Just com jo ara, mira. I aquí, doncs, al final del Campionat del Món, i a més acollonit, perquè el Frinyani jo l'havia vist al torneig del Guerin, i va guanyar la final aquella que vaig dir l'any 80, la va guanyar 8-2 a un tio que era tan bo com ell o més. I va guanyar aquí el Mundial del 82, a Atenes del 86 va perdre la final amb el Hoffman, però també en aquell moment el Frinyani ja no estava tan bé. Els italians van dir que no tenia la ungla bé i no sé què, jo no sé si era la ungla o que ja no jugava ni entrenava com havia fet anteriorment, però la final ja la va guanyar i per tant els antecedents que jo tenia amb el Frinyani, que havia jugat amb ell alguna vegada a Sociambrí, o potser va ser després, ja no ho recordo, potser, no sé abans o després, no eren gaire per animar-se gaire. Però la qüestió és que van començar a jugar i jo en aquell moment, amb el partidàs que havia fet el grup, tampoc tenia la moral massa baixa. Dic, ostres, abans he perdut de forma injusta. I portaves un bon torneig, no? Que al final aquest joc, i suposo que amb l'esgrima passa igual, com que és totalment mental i tu sol, si tens un bon dia, tu saps que tens un bon dia. Sí. Estava molt concentrat, o sigui, jo només veia el tapet, vull dir que això també t'ho tinc que dir, i centradíssim, i sortien els tocs molt bé, i anava tot molt bé. I de fet, jo vaig marcar primer, i vaig marcar amb una jugada en moviment. Allò que et deia abans, que jo sempre he fet gols en moviment, i el vaig enganxar i 1-0. I abans d'acabar la primera part em va empatar. I em va empatar amb un golaç, també que el recordo perfectament, perquè va ser jugada en moviment i xut des de l'angle esquerre, o sigui, des de l'extrema esquerra, que va entrar per tot l'escaire, de dintre, allò que saps que la pilota per dintre, i tal. Dic, hòstia. I llavors em vaig passar, jo crec que, no sé el temps, em va passar molt lent, com si portés, saps, els boxejadors quan els han noquejat, fins que vaig reaccionar i vaig dir, hòstia, però si no estàs perdent, si estàs 1-1. La pàjara, no? Que li diuen al boxeo, li diuen la pàjara. És que en cauran 3 o 4 ara, perquè fins aquell moment jo m'havia defensat bé i tal, però és que em va entrar aquell supergol que bueno, en fi, brutal. I bueno, va acabar la primera part 1-1. I la segona, doncs allò ja va ser una batalla, o sigui, jo semblava la Real Societat del Cerrojo, del pany forrellat de tota la vida. El tio em va atacar per tot arreu, vaig xutar, vaig parar, vaig impedir xuts, vaig bloquejar, de tot, però vaig patir el que no he patit a la meva vida. I no va marcar, no va poder marcar. O sigui, això va així. I suposo que al·lucinava, perquè no pot ser. O l'esperava amb el porter, o el paraves abans d'entrar, sí. Sí. I el porter era d'aquells que anava amb una gorra, amb els braços una miqueta oberts, però de subbute, els porters en aquell moment eren els de subbute aquests. I vam arribar als penals. Llavors va vindre la pròrroga, i a la pròrroga sí que vaig tindre alguna ocasió més, però la pròrroga va ser una miqueta allò que ja hi anava amb molta prudència i jo també. Vaig poder marcar algun, no recordo que ja m'amenacés gaire amb la pròrroga, i vam arribar als penals. I els penals també va ser brutal, perquè és que arribem a l'últim penal 2-2.
i a l'últim jo xutava primer. Jo sempre que puc xuto primer. Sempre si em troca el sorteig jo vull xutar primer. Perquè no vull pensar si l'altre ha marcat o no ha marcat. Vull dir que simplement és això. I li vaig fer un superpenal, que la pilota es va aixecar molt, i quan la vaig veure, a més, girava així, amb l'efecte, i va donar la xarxa lateral de l'altre cantó, del pal llarg, diguéssim, i cap a dintre. I en aquell moment jo sabia que havia guanyat. O sigui, vaig fotre un crit que digui, ara no me'l fotrà. I efectivament, pues allà, en la pressió i tensió que hi havia i tal, i a més, que dic, jo aquí el porter el bellugaré com sigui, però aquí la pilota no entra. Sí. I bueno, vaig intentar ficar-me-la entre el porter i el pal curt, i la vaig parar amb la barra, no molt difícil perquè la pilota no anava gaire d'això, i ja està, i així vaig jugar al Mundial. Aquest record sí que el tinc sempre. Perquè a més, Digues. Si no m'equivoco, crec que el Firignani portava 1 o 2 mundials de veterans guanyats. L'anterior segur, que l'havia guanyat ell. O sigui que no era allò que hagués tornat feia poc. No, o sigui que era un tio que estava en forma. O sigui, no... Sí, bueno, a veure, a més, per mi el Firignani era el meu ídol. Tal com t'ho dic, vull dir, és el jugador que jo vaig veure que em va impressionar més i ha marcat una època, vull dir que evidentment, igual que el Carlos Flores està marcant la seva època, indubtablement, i ja era l'època del Frignani. El Frignani és el que, després el Gulli Hoffman sí, era molt bo, però era un altre estil. Aquest era un futbol de taula, un subbuteo dinàmic, en moviment, amb una precisió brutal, amb un xut tremendo, vull dir que era sèrio. El Frederic Hernández també era molt així, me'n recordo jo quan l'havia vist. Sí. Sí, però el Frignani era molt tranquil, a més, era molt relaxat. L'Hernández era molt agressiu, era molt amic meu, eren molt amics. Jo crec que havia anat a dormir a casa seva i tot, que és els seus pares, perquè era d'Aubervilliers, que també és un barri de París, a les afores de París. Al sud-oest, no? Em sembla que és el sud-oest, sí. És el club on era el Vibron, el Fussó, tots aquests. Jo allà he estat per feina, no sabia que hi havia un club allà. Aubervilliers, sí, jo crec que encara existeix. I el Michel Barró, que el Michel Barró es cuidava, crec que està actualment, el vaig veure fa 2 anys a París. Que jo hi vaig anar també, sí. Sí, estaves tu. Doncs allà estava el Michel Barró també. I aquest era un dels que es cuidava de les regles de l'organització de la federació, per sota de Laurent Garnier, que havia sigut el president molts anys de la Federació Francesa i organitzador de Sociambrí. I sí, i així va ser el campionat. Vull dir que... No, clar, és com guanyar això, el que dius tu, el teu ídol, no? I de fet és que és el que dèiem, no? Hi ha grans jugadors de la història, podem dir Frignani, Vasco Guimaraes ja als 90s, Carlos Flores, Eric Nassali segurament durant un període potser més curtat. Dominic de Marco, que era un belga, també molt bo, que el vaig veure jugar a Sociambrí diverses vegades. Bueno, francesos hi havia uns quants. Fussó, que se'n va anar a jugar a Bèlgica. Ell va deixar de jugar a la Lliga Francesa, es va emprenyar, tenia el seu caràcter. Ja t'he dit abans que va trencar el porter aquell dia, al principi, i tota la vida ha sigut igual. També perdia els estrips amb certa facilitat, però era boníssim, era boníssim el Fussó també. Diguéssim que era el Frignani a la francesa. Passava molt això, jo recordo que l'ambient era molt més seriós abans, és a dir, ara la cosa, suposo perquè tots ens hem fet grans i s'ha relaxat, però quan tothom tenia 20 anys, 15, 20, 30, la gent s'ho prenia molt més en sèrio, hi havia molt més enfados, jo havia vist taules tirant taules, la gent fotent una patada a la taula. Per sort això ha canviat perquè la veritat és que hi havia moments desagradables. Sí. Mira, corre por ahí un jugador que és el Montgí Ruiz. Ah, sí, que va venir a Mallorca, sí, estava a Mallorca. Aquest ara està molt tranquil, però aquest en el seu dia va ser sancionat per la FIS perquè va agredir, no sé si a l'àrbit, a un jugador, però allà en ple torneig, i llavors va arribar un Sociambrí i fins i tot el Garnier va intentar que pogués jugar-lo, i la gent es va posar sèria i va dir, jo està sancionat, no li pots treure la sanció perquè és francès, està a Sociambrí. La sanció li acabava potser 2 o 3 setmanes més tard del torneig de Sociambrí, però sí. I després hi havia un belga que era el David Ruel, que també deixa el anar. Que no sé si va ser amb aquest que es va emprenyar, perquè aquest també havia anat a cascar jugadors italians, però cascar físicament. Sí. Uns comportaments absolutament abominables que en fi, sí que havia hagut algunes històries una miqueta complicades, també. Vale. Això, reglament i àrbit, saps? Sí. És l'única solució per aquestes coses. Avui en dia no passa tant, però bueno, alguna hem viscut. No, i alguna cosa passarà per lo que s'ha parlat un cop, no? Que
tu ho has comentat, ho hem comentat durant aquesta xerrada, no? Que és molt important saber-se les regles, que els jugadors sàpiguen les regles i segueix passant molt. Hi ha jugadors que quan ells estan jugant t'exigeixen molt i quan t'arbitren a tu estan mirant el mòbil. Llavors dius, Sí, home, sí. una mica, sobretot la gent jove passa molt, que també és normal, tots hem sigut joves, Sí. però home, si tu exigeixes en el tapet, doncs també com a mínim sigues coherent, no? Sí. Aquesta és una cosa que van fer molt bé el Sarrià des del principi, que és que tothom jugava i arbitrava. I llavors aprenien a arbitrar. I al mateix temps aprenien el reglament perquè en un moment determinat, si un àrbit no se sabia el reglament, jo sempre els deia el mateix. Deia, escolta, tu el que tens que veure és el que passa. Si després no saps la regla, ja te l'explicarem, la regla. Però és molt important perquè a vegades no estarem d'acord el que ataca i el que defèn en com ha anat la jugada, perquè és lògic. A vegades tu la veus des d'un punt de vista, l'altre veu de l'altre, o hi ha un angle que no veus o el que sigui. Però si tu has de dir el que passa. Si ha passat això, si no saps la regla, no et preocupis que ja l'aclararem. I gràcies a això, en aquell moment a Sarrià es feien partits molt forts, però hi ha àrbits. I aquí insistia jo molt amb això dels arrastres i de més de que, sobretot, fixeu-vos en aquest jugador, no deixeu fer això, o bac, o falta, el que toqui, però no deixeu fer això perquè això va en detriment del joc i no volem. Sí, és així. Vale. De fet, jo crec que moltes de les preguntes han sortit que era el que pretenia, de manera dinàmica, és a dir, que un tema enllaçat a l'altre, o sigui, jo crec que la majoria ho tinc. Sí que m'interessa saber, com a figura clau, què penses de la situació actual del joc, a nivell tant del joc en si tàctic i això, com després parlem de la situació, doncs, de quantitat de jugadors, què es podria fer, etc. A nivell general o a nivell... Comencem a Catalunya i després parlem d'Espanya. Bé, a Catalunya la veritat és que jo estic bastant esperançat amb el desenvolupament que he vist des que he pogut tornar a jugar. He estat uns quants anys que ja saps que no he pogut o he pogut molt poc. I mira, hi ha unes iniciatives molt bones. Una, i no és per fer la pilota, és la que heu fet vosaltres des de Breda, l'Albert i tu, amb el circuit català. Ens sembla fonamental i boníssim, perquè és una altra forma de que els jugadors de diferents nuclis, diferents clubs, estiguin en contacte i també s'acostumin, especialment si són més joves, a desplaçar-se, no a jugar sempre a casa o al seu club i ja està. Aquesta, per una banda, jo us ho agraeixo molt i a més estic supercontent de que ho feu i ha sigut una sorpresa molt agradable. Gràcies. Un altre és el tema de que hi ha altres clubs, com pot ser el que funciona a Montornès, com Barcelona, que també tenen la seva periodicitat d'entrenaments, també organitzen campionats i també està molt bé i es manté aquest grup important. Trobo que sí que és cert que potser, a diferència de l'Iluro, que també és un altre nucli molt important, aquí està l'Àlex, que l'Àlex també el conec de petitet perquè era com l'ajudant del Manuel Núñez en el seu moment, i anava amb ell a totes parts, doncs també entre ell, el Marc Ligos i algun altre, el Toni Rosa, han aconseguit dues coses. Una, tindre un local per poder jugar, crear un club amb el qual hi ha nanos molt petits que juguen des de baix. Això, a diferència del Barcelona, potser en aquest sentit, per la raó que sigui, són més grans, són jugadors més grans. El Barcelona, que jo formo part del Barcelona, de fet, a nivell d'allò, Barcelona, en el fons, no és exactament un club, és un equip, perquè de Montornès hi ha una persona. Llavors, el Barcelona sí que està fundat com per poder fer un equip de gent catalana que no resideix a la mateixa zona. Perquè és que si no el que passava és que no podies competir amb cap equip. Llavors, l'Iluro té la funció de club i ho fan molt bé i també fan una lliga amb 2 divisions, etc. És diferent. A Breda i a Girona sí que estem intentant generar club, però és difícil. Girona també és un altre cas que mai s'havia aconseguit tindre una secció de futbol de taula de sub-18 allà i entre el Guillem Alsina i l'Ivan i de més van funcionant i també espero que segueixin endavant i allà sí que potser hi ha nanos més joves, no ho sé, no ho conec gaire. Hi ha 2 o 3, sí. Sí, hi ha la possibilitat. I això per una banda. Igual em deixo alguna cosa, però hi havia aquell noi que venia de Reus, no? Un noi que venia... El Sergi, sí, ara sí, a vegades ve, ara ve poc, però sí, algun cop ve, sí.
Pues amb el seu moment també el Dalmau allà tenia el seu nucli, també hi havia gent d'allà de Reus que no era només el Xavi Dalmau, i bueno, bé, és el que hi ha de moment, però bueno, tenint en compte la promoció que es pot fer o que no existeix la joguina a nivell comercial amb els centres, doncs és difícil captar gent o que la gent ho conegui, i per tant ens estem movent amb aquest cercle, però bé, hi ha el circuit català, hi ha els campionats que siguin del calendari de l'Associació Espanyola i els que puguin fer-se internacionals que també es fan. I a nivell espanyol, doncs, bueno, a Múrcia està el Granados, com sempre, doncs amb el seu nucli de jugadors, que tampoc és que vegi que tregui molts jugadors nous. Ara està començant, ara ha tornat a començar a organitzar. Ha estat uns anys parats, però ara està sortint algun. Sí. I després hi ha altres clubs, bueno, el de València, que sembla que s'ha revifat, amb els germans Gómez, no? El Rafa i el Fernando, el León sembla que torna a jugar també, l'hem vist diverses vegades darrerament, el David Gallard, important, però també es necessita que fossin, trobo a faltar això, nois joves aquí, cosa que els hi sobra a Estepa, perquè a Estepa hem tingut la sort de que és el director d'una escola o professor d'un institut el que ha portat tot això i ha ficat l'activitat com a tal a l'institut, i allà no té problemes de nois joves, vull dir, té pràcticament els que vol. Cada any li surten de nou, sí. I en altres centres, a Almeria, a Madrid, també existeix el Club de Moral Zarzal, el Julio Candelas, que també és un històric allà. Luis López també, de fet, és un històric, perquè també al Mundial del 82 em sembla que era un dels reserves que van vindre aquí i van estar per aquí. Que després, durant segles, bueno, segles és un dir, no? Durant molts anys. Sí. O sigui que això a nivell és el que tenim de moment. Bueno, i també hi ha Santander, no? Que em sembla que és. Sí, però molt poca cosa. A Baracaldo sí que hi ha més cosa. A Baracaldo. I després hi ha aquests que organitzaven un torneig nacional, que jo vaig anar una vegada a un poble de per allà dalt. Sí, era Santander, no? Era Santander, però està bastant parat, em sembla. Són el Junquera, no? Són els Junquera, no? Això. I després a nivell mundial, doncs clar, evidentment Itàlia destaca per sobre de tot. Itàlia és brutal, no? Bèlgica està molt bé també. Bèlgica està traient molts nanos joves també, o sigui... Sí, però Bèlgica ho ha fet sempre, no és, perquè tenen uns clubs bastant estables i mantenen la tradició, i llavors allà col·labora tothom sempre. Si et fixes en un torneig a Bèlgica, el club, sigui el de l'Olivier Per o sigui el de, en fi, el de Brussel·les, o sigui el que sigui, allà col·laboren tots per fer un torneig. I això aquí ens costa una miqueta de trobar. Sí, ja sé del que parles. Aquí quan organitzes és un o dos i ja està, sí. Ja està, ja és el que hi ha. I després Grècia ha pujat una borrada del que era a lo que és avui en dia, té jugadors boníssims. Malta no hi ha ni que dir-ho, també té un nivell brutal. Anglaterra sempre ha tingut tradició, potser no ha arribat al nivell que es podia demanar d'ells, han tingut alguns jugadors, però no han destacat a nivell internacional com altres països. França està pujant bastant ara a Anglaterra, per això, ja està creixent molt una altra vegada. Ojalà, perquè ja tenen, és un joc que també el coneix tothom, el sub-20 d'Anglaterra, el Regne Unit, i bé, Holanda també sembla que està una miqueta de capa caiguda, que havia tingut també bons jugadors i ara costa molt de veure'ls. I Portugal també és un país que havia tingut el Díaz Ferreira, amb el Vasco Guimaraes, el Sobral, el Philip Maya, el Machado, i després a Lisboa també hi havia altres, i també sembla que està una mica... Gibraltar sempre ha tingut la seva... Bueno, ens belluguem amb aquest món, que jo, el futbol de taula com a tal, clar, aquí sí que es va guanyar una batalla amb el seu dia, crec jo, que és la de deixar que fos una joguina, sub-buteo, per una part esportiva, que és una lluita que uns quants vam tindre des de fa molts anys ja, de que passés a ser, sense renegar del joc, que és bàsic, i a més crec que per la promoció també és molt important, però que sigui una disciplina... I que és una porta d'entrada, en el fons. D'entrada, sí. El problema és aquest, que clar, no existeix una estructura federativa en pràcticament cap país, a Itàlia sí, però a altres llocs no. Però així tot, a Itàlia també el tema àrbits està igual que aquí. Vull dir que són els mateixos jugadors els que arbitren, i així és difícil avançar a tot arreu, el tema àrbits són els mateixos jugadors. També en part és una sort, perquè gràcies a que arbitren els jugadors podem fer els campionats, perquè si no podríem fer-ho.
Però donar un pas ja més enllà, jo avui per avui ho veig complicat. Sense diners és molt difícil. Sense Sí, una gran federació, un estat o jo què sé, una empresa sí, o el que sí. sigui, Pensa, és... pensa que jo estic tornant a fer d'àrbit d'esgrima, jo tenia el títol internacional d'esgrima amb el seu dia, després de tants anys sense fer res d'esgrima, perquè vaig plegar del tot el 2005, doncs puc fer, o sigui, vaig convalidar el títol, vaig fer un petit, com es diu, posada al dia, que uns cursets que organitzava la federació, i em van donar el títol per poder arbitrar a nivell català. I em criden a vegades per fer arbitratges en lligues catalanes de menors de 17, de menors de 20, també de veterans, de l'especialitat que jo he fet, que és el floret. Però vaig, ostres, i encara que sigui poc, et paguen, Sí, saps? clar. Perquè allà vas a arbitrar i vas a la Federació de Patinatge, de patinatge artístic i està molt relacionat, i tots els jutges que van a les competicions, que normalment són 3 o 4 o 5 a cada competició, i hi ha moltes cada cap de setmana, doncs cobren, i els d'hoquei patins doncs cobren Sí, i sí, tal, però clar, és el fet de que és un esport, està considerat un sí, esport. Sí, sí. clar. I llavors tenen federació, clar, nosaltres tenim associació, no federació. Això es va arribar a I intentar, entenc, a l'època, passar a sí, ser... jo vaig intentar-ho i vaig anar a un despatx d'advocats que venia, o sigui, que em va recomanar a l'Àlex, no me'n recordo, sí, aquell que era un fotògraf molt conegut que va morir també, era el seu pare, a Gràcia, tenia Maspons, Àlex Maspons. Maspons et sonarà pel fotògraf, Sí, sí, que sí. era el seu pare, que ens havia acompanyat a Canes per portar el seu fill allà al torneig de Canes, aquest senyor, que havia sigut fotògraf del Dalí i de gent molt important, i se li han fet molts homenatges i és superconegut, no? Una espècie de Pérez de Rozas, però en temes més Sí, culturals sí. i artístics. I aquest Àlex Maspons em va recomanar un despatx d'advocats d'aquí per Borí Fontestà, perquè la zona d'aquí de Francesc Macià i demés, especialitzats en dret esportiu. I sí, sí, s'ho van mirar en carinyo i demés, i un bon dia em van dir escolta, hem mirat això i creiem que pel número d'afiliats i els que sou us convé més seguir sent associació que no federació. I em van posar l'exemple, si t'ho he dit això alguna vegada, talla'm, perquè No, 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 de fet m'interessa anar a la xerrada, que això surti i que se sí, sàpiga. sí, l'exemple dels balls de saló. Els balls de saló també es fan competicions i demés. I aquesta gent no tenien federació. I amb el seu dia, doncs, bueno, aquest despatx d'advocats els hi van ajudar i van constituir la federació de balls de saló. Molt bé. I em diu, i saps què va passar? Dic, nosaltres quan vam conèixer aquests ballarins, aquesta gent que es dedicava al ball i tal, eren gent somrient, alegre, contenta i tal. Al cap d'un temps, quan els vam veure allà en la federació, la cara els havia canviat, estaven... perquè, clar, això ocupa moltes hores, Hi ha si et diners dediques a això, entremig, hi ha diners ja no pots entremig. ballar. Sí, sí. O sigui que la cosa anava per aquí. Diu, en el vostre cas us passaria el mateix. Sou poquíssims, financerament això no s'aguantaria per enlloc i a més us amargaríeu la vida. Això és el consell que em va donar i sí, vaig dir, deixem-ho córrer, deixem-ho en l'associació, que ja tenim prou, ja Sí, ens costa a vegades. haurien de ser a tot Espanya com a mínim 1.000 jugadors, com a mínim, Sí, sí, actius, diguéssim. sí. I compte, que quan tu muntes una federació o un club com a tal, no associacions o demés, sinó clubs, portar les comptes avui en dia no és fàcil, i t'has d'implicar molt i possiblement a vegades, bueno, jo t'ho dic pel patinatge, jo he estat 30 anys president del club de patinatge d'aquí de Corbera i ara mateix no em ficaria en un club, perquè tens una responsabilitat brutal, has de contractar els entrenadors, o bé com a voluntaris o bé com a qual, has de fer les declaracions de tal, has de tindre la gestoria al costat. És una feina directament, sí, sí. I dius, hòstia, com a feina, si et dona uns calés, vale, però per amor a l'arte, dedicar-te a això. I a sobre, la responsabilitat que et pot caure en algun moment, si fots fora un entrenador i et fot un judici a sobre, Sí, que jo això ho he viscut no amb les meves carns, sinó amb dels que han vingut darrere meu, amb el seu dia no li aconsello a ningú. No ens val la pena, no ens val la pena com a disciplina esportiva. De fet, a Itàlia ja he llegit en alguns diferents grups de Facebook i tal, tenen problemes alguns problemes interns de la junta directiva i coses així, perquè clar, aquí ja s'hi juguen més que el joc. Bueno, doncs ha sigut un plaer, jo no em queda res, no sé si vols afegir alguna cosa o...
Bé, no, bueno, agrair-te l'atenció perquè jo vaig escoltar i veure l'entrevista al Carlos Flores, em va semblar brutal i molt bona, i no m'esperava que em truquessis ni moltíssim menys, i tu ho vas proposar i encantat de poder estar aquí amb tu, conversar amb tu i poder exposar les idees o els records, en fi, tot el que m'has anat preguntant o hem anat parlant. Només hi ha una cosa que no hem comentat, que és el moment en què es va passar, en què es va crear la FIS. Vale, sí. Perquè recorda que hi havia la FISA. És veritat que ho havia posat, això, sí. Sí. I això de la FIS, bueno, va ser el moment en què quan va haver una sèrie de reunions, fins i tot et diré que a mi el senyor Manel Borràs em va pagar el viatge simplement perquè anés a aquestes reunions a París, es va fer això, per constituir la FIS. Perquè aquí estava implicat el Laurent Garnier, entenc, també, el d'associar amb mi. Sí, en aquell moment és un dels grans impulsors. Sí, era el president de la FIS. Jo crec que va ser el primer president de la FIS. I llavors doncs, allà sí que estava doncs, el Willy Hoffman, hi havia altres personatges del futbol de taula en aquell moment. Allà es va fer el reglament també, el reglament que més o menys és el que tenim avui en dia, desenvolupat, ampliat, amb les modificacions que s'han anat fent, però sobretot el que valia aquí era el concepte. Fixa't que és FISTF, Federació Internacional d'Esports Table Football. No surt la paraula subbuteo per enlloc, entre altres coses perquè subbuteo és registrada i no es pot fer servir legalment, i després perquè el nostre concepte era que nosaltres jugàvem a futbol de taula, no a subbuteo. Encara que jo mateix soc el primer que moltes vegades parlo de subbuteo i dic que juguem a subbuteo perquè la gent sap el que és el subbuteo. Si dius futbol de taula, et parlen de botons, et parlen de xapes, et parlen de... tot això. Però allà el concepte va variar i va passar a ser una cosa, un joc esportiu, però en comptes de prevaldre més la idea de joc que la de l'esport, prevaldre més la idea d'esport sobre la de joc. I aquest va ser un moment molt important dins del futbol de taula. Aquí també es va començar a desenvolupar el material nou. Això va ser a principis dels 90, de fet, Més o menys 92, 93, deu ser, por ahí. Por ahí, sí. I el senyor Manel Borràs, sí, em va pagar el viatge, jo vaig anar jo sol a París per anar a aquestes reunions allà. Ells cada cop estaven, jo això ho recordo, cada cop estaven més desenganxats per això. O sigui, Borràs va anar desenganxant de l'AES, diguéssim, perquè jo entenc que no els hi compensava, econòmicament no els hauria de compensar. No, i a més van tindre un problema, crec recordar que això ho vaig comentar o amb l'Enric Borràs o amb el Manel Borràs o amb algú d'ells, que clar, que havien constituït una associació i que ja hi havia gent que havia pagat diners perquè tenies que pagar la quota de soci de l'AES. I clar, i al moment de dissoldre'l, què passava, no? I això, jo sé que van tindre alguns problemes jurídics, a mi no em van arribar, perquè això era una cosa interna de l'empresa, però el que volien, jo el que els demanava simplement, i a més van posar de president honorari de la AFM, quan la vam constituir, a l'Enric Borràs, que figurava com president honorari, perquè jo no volia que ens desvinculéssim per moltes coses, però sobretot també perquè Borràs sempre hauria pogut aportar el seu suport a l'organització de campionats d'Espanya, per anar als mundials, etc. Aquesta era la idea. I així va sorgir la FM, que era... Bé, també el senyor Borràs va entendre la qüestió i per això al seu dia va estar a favor també de la FIS. Bueno, a favor, no es va posar en contra, al revés, però sí és cert que cada vegada més clar, ell va delegar això amb el seu fill i l'Enric, i l'Enric també tenia la seva feina, els seus estudis o el que fos, i la cosa va anar una miqueta pel pedregar, no?, en aquell moment. Però, bueno, es va fundar la FIS i has comentat que éreu, que vas estar tu, Laurent Garnier, Willy Hoffman, d'Itàlia, aquí hi havia gent, imagino, d'Itàlia? Sí, segur, però mira, jo recordo el Hoffman, segur, i el Laurent Garnier també. També estaria pel mig el Ipfinger, de Bèlgica, que havia sigut president de la Federació Belga,
Francine Finger, que també l'he vist darrerament amb algun... He vist els dos, ell i el seu fill, que el seu fill és més jove que jo i deu tindre l'edat del Vicenç, més o menys, i havíem jugat amb ell bastant a tornejos. Però jo el primer que vaig conèixer, el Francine Finger, que semblava com un turista caigut de Marte, aquí sí, perquè era el típic turista belga, que veies allà un senyor gran, tal i qual, i això. I aquest Finger jo diria que era un dels que estava per allà. I el Michel Barró, que també aquest francès que t'he dit abans, que era el que es cuidava de les regles també, o sigui, hi havia gent... Sí, era bàsicament federació francesa, belga, italiana, espanyola en el teu cas. Sí, suposo que algun anglès també deuria haver, però no em diguis ara qui era, perquè deuria ser... Jo diria que era algú que venia de Waddingtons, de l'empresa Waddingtons, per no perdre el compàs del que s'estava fent, perquè ells sí que estaven absolutament en contra de Waddingtons de la FIS, va estar en contra sempre, des del principi, i va fer la punyeta tot el que va poder. Però, clar, els tornejos importants els feia la FIS, al final, perquè ells el que feien era el campionat del món, campionats d'Europa, però clar, ells eren demostracions comercials, no? Era com una convenció. Això va durar fins al 96, com a molt, no? M'imagino. No sé si el 2000 ells van arribar a fer Mundial, perquè ells sí que el feien cada 4 anys, l'empresa Waddingtons. Sí, i cada 2 feien l'europeu. Sí, però el 96 sí que he vist, perquè jo ja no jugava, sí que he vist que es va arribar a fer, però amb material subbuteo. Sí, el 96 va ser a Atenes, oi també? Sí, crec que sí. Perquè jo vaig anar al del 86 a Atenes i el del 96, doncs igual vaig anar... És que va haver un Mundial, no sé si era el 86 o el 96, i potser era aquest, que va tornar a vindre el senyor Borràs i la seva senyora, i jo estava també amb la Pili, amb la meva esposa, però ara no sé si era el 86 o el 96. No, el 96 hauria de ser europeu, perquè era 90, 94, 98 no sé si es va fer ja. Llavors el 96 hauria de ser europeu. I europeu, jo crec que vaig anar a un europeu a Atenes, amb el qual jo hauria de ser llavors president de l'Associació Espanyola, a més, i jugava, i llavors allà van vindre 3 jugadors de Múrcia, que eren els 2 germans Mateos, i un que es deia Edmundo Muñoz, que aquest Edmundo Muñoz era una bomba, que anava tant amb ell. Perquè eren nanos joves tots, i el més seriós era el Luis Mateos, que el Luis Mateos també estava el meu germà, i no sé si el Baivé també va vindre per allà. No, amb aquest no, però recordo haver tindre algunes anècdotes importants, que no és el lloc d'explicar-les aquí, amb aquests dos, que al final els vam emprenyar i jo me'n vaig anar a dir, mira, ja us apanyareu, jo me'n vaig a veure l'Acròpolis i va vindre amb mi el Luis Mateos, que sempre ha sigut el més seriós de tots. Però entenc que això era material nou ja, no era material subbuteo. Jo crec que ja era material, sí. Sí, perquè el Carlos no ha jugat amb material subbuteo, o sigui que... No, sí. Sí, el que passa és que, el Carlos és de l'edat de l'Alberto, si no m'equivoco, en canvi el Luis Mateos és una miqueta més gran, sembla que és el germà gran, que de fet el Luis Mateos va jugar una final de Campionat d'Espanya de menors de 20 anys, de júnior, amb el meu fill, amb l'Artur, a Múrcia, i va guanyar l'Artur aquella final a Múrcia. I allà recordo que amb la categoria Open, jo no sé si el Vicenç estava, però recordo que sí que estava el Baivé, i suposo que el Vicenç també hauria ser-hi, i si vols que et digui... I els de València, no sé qui va guanyar allà, hi hauria que mirar l'any i tot. Jo recordo l'Artur que va jugar, perquè a mi em va eliminar el Baivé, precisament, a la directa, i ja està. I l'Alfredo també corria per allà, i encara tinc aquí el trofeu del meu fill d'aquell campionat, i el Luis Mateos se'n recorda d'aquell partit, sí. És que el teu fill va començar molt petit, jo el recordo, i no arribava a la taula quasi, sí. Exacte. Hi ha fotos en el torneig internacional que no arriba a la taula i es puja els cavallets, que eren cavallets rectangulars, que anava amb una samarreta de los Lakers, dels Los Angeles Lakers, i tinc les fotos por ahí, sí. Jo el vaig pitar amb ell contra el Frederic Hernández, que el Frederic Hernández va jugar amb 3 jugadors. Ja, clar. L'Albert o jo, no me'n recordo dels dos. Jo vaig veure el partit, però un dels dos vam pitar, sí. Sí, clar. Bueno, és el que passa, no? A vegades que hi ha partits que en aquella època pràcticament els petitets aquests no tenien categoria o eren poquíssims, o eren 3 o 4 jugadors, doncs els feia jugar també a l'Open perquè juguessin. No es feien categories. Avisant-lo ja que
tranquil que et cauran 20 gols o tal, no, tu no et preocupis, tu juga i tu passa-t'ho bé i ja està. Que sempre ho havíem fet, això també, el Sarrià també ho fèiem, el que passa que, clar, el Sarrià quan arribaves cap amunt la cosa Sí, el que ja era... passa és que jo sempre he sigut de l'opinió que si tu veus que és un nen de 8-10 anys, fotre-li 20 gols, que hi havia gent que ho feia, o Sí, 15, per molt sí, que sí, sí, t'estiguis jugant, passar primer o segon de grup, el que estàs sí, fent sí, és que sí, aquell sí. nen no jugui més. Clar, Perquè això clar, ens va passar a Breda, un torneig de Breda va venir, no sé qui, li van fotre 16 o 20 amb un company sí, nostre i no va voler tornar a jugar més. Clar, dius, sí, és sí, sí. contraproduent, perquè tu ets una persona que Sí, t'agrada el joc, que vols guanyar, però tu el que vols és que surti gent nova. sí, sí, Si sí. et fots Ara, això també jo crec que té un... Això passa quan, clar, el nano va a un lloc que no sap el que passarà. Allà, si tu amb el teu club ja jugues, els responsables del club, amb els nanos aquests, cony, jo ho feia, no? Els has d'avisar, els has de dir, escolta, vas aquí, saltaràs a la primera, et ficaràs que sí, perquè, escolta, el Flores es va espavilar. Pensa que ell perdia els partits 10-0, Sí, 12-0 i tal, i tampoc ningú li va dir res. I aquests, el Vicenç i tots aquests han crescut a base d'aprendre jugant, però clar, no han anat enganyats als jocs. Han anat dient, escolta, no, vine aquí a però és jugar. un tema de mentalitat, en el fons. O sigui, tu pots avisar a la persona, però aquella persona no s'espera que tu tenint 10 anys o 8, un Ja. senyor, per lo que ell és un senyor de 25, ni fotri Clar, pues, clar. 25, perquè dius, hòstia, quin sentit té, no? Perquè què estic fent Sí, no, aquí? no. Si el joc no li agrada lo suficient o li agrada lo just, pues dirà, pues, Clar. que juguin ells, no? Jo Sí, crec sí, que és sí, sí, sí. natural. Però, Mhm. bueno, doncs no sé si vols afegir alguna altra cosa, jo crec que ha estat molt bé la xerrada, ara l'hauré d'editar, però en principi Segur que no és tan divertida com la del Carlos. està molt bé, hi ha coses molt interessants. Ja l'editaré una mica, però està Mhm. molt bé. Moltes gràcies per tot, aturo l'enregistrament.